Bon dia, companyes i companys. Moltes gràcies per ser-hi aquí. Anirem per feina perquè havíem de començar a les 10 del matí i ja anem amb una miqueta de retard. I en una jornada que precisament anem a parlar, anem a fer una reflexió profunda sobre el temps i els usos dels nostres temps, jo crec que és una mica de falta de respecte, no?, per les persones que han vingut aquí a la seva hora començar tan tard aquesta jornada. A més, tenim unes agendes que van molt carregades i sabem que hi ha moltes persones que hauran de fer altres coses i que hauran de marxar o inicialment només acabin aquí, hauran d'anar-se. Per tant, jo el que volia només comentar-vos i dir-vos és que és la primera vegada que fem a casa nostra una jornada d'aquest tipus, una jornada que parla sobre els usos del temps. Hem volgut fer-la per tot allò que està passant aquí, a Catalunya, per com s'estan movent les coses amb els usos del temps, i l'hem volgut fer també en la jornada, precisament, de la jornada que s'està fent aquest any a Barcelona sobre els usos del temps. És, per tant, la primera vegada que fem una jornada d'aquest tipus, però això no vol dir que sigui la primera vegada que nosaltres parlem i utilitzem o fent gestió dels nostres usos del temps. I jo, sense més dilació, i per començar ja la jornada, dono la benvinguda al nostre secretari general, el Camil Ros, que farà aquesta part de benvinguda. Gràcies. Bé, bon dia, gràcies. Gràcies per venir. Com deia la Eva, és el primer cop que la fem en el sentit de dir que avui fem el pack completo, perquè segurament amb el tema dels usos del temps cadascú els parla a la seva manera, no? Algú parla en termes de conciliació, altres ho parlen en temes de jornades laborals, d'altres, me'n recordo, quan ja fa molts anys hi havia també tot el debat al voltant de quin horari és el millor, el pitjor, si ara que vindrà, no? Em sembla la setmana que ve, no? Ja ve que ens fan el canvi d'hora, doncs si s'ha de fer el canvi d'hora, si el d'hivern, si el d'estiu, i cadascú fa la seva batalla, quan al final tot és com gestionem la vida. Això fins i tot ho feien millor els nostres fundadors i fundadores, no? Quan fa 135 anys, no?, la UGT, quan es funda que una de les seves qüestions elementals eren les 8 hores, no parlava només de 8 hores de treball, sinó que parlava de 8 hores de treball, de 8 hores de lleure i de 8 hores de descans, no? I, per tant, era una visió integral. Doncs adaptat a les nostres realitats és el que hem de fer i és el que hem de plantejar. Perquè podem canviar la jornada laboral o podem fer millors polítiques en elements de conciliació o de salut, però si no lliguen amb les altres, doncs no aniran bé. Us poso un exemple. Me'n recordo quan era l'època del tripartit, la sisena hora. I a part de la sisena hora es va fer l'intent de setmana blanca el mes de febrer, no? Me'n recordo que bé, el conseller, que en aquells moments era l'Ernest Maragall, el Consell de Relacions Laborals, explicant-nos la seva moto. Dius, vale, dius, està molt bé, però me'n recordo que jo li vaig dir, perquè en aquells moments jo tenia les responsabilitats de política sindical, dic que està molt bé, però els convenis col·lectius a Catalunya, i el conjunt de l'Estat, però en aquell cas estàvem parlant de Catalunya, diuen que les vacances, prioritàriament, es faran de juny a setembre. Per tant, pot estar molt bé fins i tot aquella setmana, perquè algunes famílies, em sembla que només es va arribar a fer un any, no? Hi ha la gent d'ensenyament al final, no? Em sembla que només es va arribar a fer un any. Algunes sí que, mira, era una manera de treure't, potser, si tu podies muntar una setmana de vacances de l'estiu per fer el febrer i no sé què, si podies d'allò, doncs està bé. A part que es poden fer altres coses que esquiar, els que volguessin anar a esquiar, que esquiessin, però per altres fer altres coses. Clar, doncs això no era possible. Després l'any següent ja no sé què va passar, que ja no es va fer, no? Però ho poso com a exemple de coordinació de polítiques públiques. O a vegades quan se'n situa elements de conciliació. Dic en l'àmbit de l'educació, perquè és un element molt determinant per la gent que teniu fills, pels que no, doncs no determina la vida, no? Però és un element, però no només és un tema d'allò, perquè també
Clar, potser quan nosaltres conciliem hi ha d'altres que han de tindre la seva activitat econòmica oberta perquè puguem anar a comprar. Clar, nosaltres volem acabar aviat, però volem que el que ens serveix el gin tònic ens el serveixi a les 12, a la 1 de la nit o anar a sopar a les 8-10. No? Per tant, és un pacte de gestió del temps integral. Quan es diu lo de les 6 a casa, doncs està molt bé i com a concepte, segurament nosaltres vam ser de les primeres organitzacions que ho vam fer, no? Però no és per tots els sectors. O quan es diu la setmana laboral de 4 hores, doncs també té dificultats en uns sectors i en uns altres. No? Per tant, cal una reflexió de fons i que hem d'anar cap aquí. Que és evident que fa, doncs, el 2019 va fer 100 anys que es va aconseguir la jornada laboral de 8 hores, per tant, potser després de 100 anys ja toca canviar-la. Nosaltres estem amb el debat organitzatiu intern d'avançar cap a de les 35 hores, però també a començar a gestionar les 4, els 4 dies a la setmana, no? Que per tant aquí ja ens anirien cap a les 32, i per tant jo crec que és un element doncs, que s'ha de fer i que ha de situar. Potser fa uns anys la gent valorava més fer quantes més hores millor i sobretot extres, perquè també és cert que les hores extres es pagaven entre bé i molt bé, no? Els salaris eren molt més alts i per tant això hi havia tota una generació, molts dels nostres pares, que era una forma de vida. Partint de la casa, l'apartament, el no sé què, el d'allò, bueno, era una fórmula de vida. Ara ja no. I ara la gent més jove, doncs té altres elements. Ja la jornada laboral, com més curta millor. I jo crec que són més llestos ells que els altres, perquè hi ha vida més enllà de la feina, el que evidentment hi han d'haver uns salaris dignes. Però també és quines polítiques fem d'acompanyament. Perquè al final és una qüestió salarial, però és una qüestió d'estat del benestar. Si anem a uns millors horaris en l'àmbit educatiu, no? Doncs hi ha d'haver un servei públic, no de pàrquing de nens, no? O les extres escolars, qui les pot pagar? No les pot pagar tothom. Per tant, són extraescolars o haurien de ser escolars en un altre format? O sigui, un extraescolar d'anglès és un extraescolar o és una necessitat educativa dels nois i les noies? Per posar un exemple, quan parlem de temes de la gent que té jornades laborals parcials obligades perquè potser han de tindre o cura de nens o cura de gent gran. Clar, on està el problema? Evidentment, en el contracte, que aquell contracte és de salari baix, però que si tu vols fer jornada laboral completa, no, doncs no podràs fer l'altre. Doncs hi hauria d'haver un estat del benestar que et permetés, en aquest cas de les cures, doncs que anés molt més enllà els suports. I per tant, jo crec que hem de fer un debat integral. Jo feia broma en aquell moment dels horaris, de dir, clar, fins que no canviem l'horari de missa, no? L'horari de missa segueix sent, fins i tot ara, el mateix, els de les escoles ara ja no tant, no? Però també, o perquè hi ha menjadors escolars, és a dir, hem de moure tots els horaris, no? I adaptar-los a aquesta realitat. I per tant, jo crec que aquest és el gran repte, o per exemple, quan jo recordo un altre moment que estàvem amb el... Hi havia aquell que no sé si encara existeix, un dels usos del temps, que era un pesau de l'Opus, que t'hi cagues, si el Boqueres aquest. Clar, convencem-me, convencem-me el d'allò que, clar, que es tenia que parar tota la una perquè per temes de salut és la millor hora per menjar, vale? si ja em sembla bé. Dic, però si tu li preguntes a la gent quin és l'horari laboral que prefereixen, no? Si fem aquí serà horari intensiu de matí, no? Una altra cosa és que paris a fer un KitKat. Mira, això ja és una altra cosa, no? Per tant, combinar totes aquestes coses i sortir de les pureses ideològiques d'aquests debats, jo crec que és molt important. Per tant, ja no m'enrotllo més, perquè jo sóc el que tinc més pressa, perquè a les 12 haig de ser amb una jornada a Girona, que és una trobada amb els sindicats també de la Catalunya Nord, francesos, catalans, que fem una trobada allà interfronterera, i sóc jo aquí, el que ara m'estic enrotllant. Però el missatge general és ho hem de mirar d'una visió global i que evidentment acabo com quan nosaltres vam situar la idea quan vam celebrar el centenari de la jornada laboral de 8 hores, que el missatge és evident. Hem de treballar millor, hem de treballar menys i hem de cobrar més.
en un estat del benestar, no?, que permeti i que hi hagin els serveis necessaris per viure millor. Aquest és el debat que ens pertoca a nosaltres fer. I ens diran que això és impossible, que això és un mite. Escolteu, si fa 3 anys us dic que la majoria de contractes laborals que es fan en aquests moments serien indefinits, haguéssiu dit que això és impossible. Doncs això és real. Per tant, és possible i el que hem de fer és empuixar cap aquí. Moltes gràcies i bona jornada. Bé, doncs, gràcies, Camil, per les teves paraules i ens quedem amb això, no? O sigui, és possible i ha de ser possible treballar menys per treballar millor, per cobrar menys, més, perquè és el que necessitem realment a la nostra vida, no? Ara seguim amb els parlaments i tenim a l'Ariadna Güell Sanz, que és coordinadora de la Ten Youth Initiative. Jo, perquè la veritat, estem en una època en què hem de reivindicar la nostra llengua, no? Llavors, tenim una Temps Youth, em sembla bé, però si ho traduïm, no, al català, realment és la iniciativa dels usos de l'ús del temps de Barcelona per una societat saludable. Jo crec que amb això ho entenem tots i totes molt millor. Farà una petita introducció donant unes 4 pinzellades sobre qui sóc, no? La seva visió sobre el futur del temps del treball, el projecte de llei que hi ha d'usos del temps, que esperem que pugui prosperar, no? I fent també un èmfasi, no?, que és clau per totes les persones que estem avui aquí, sobre el tema de la negociació col·lectiva, no?, a l'hora de construir, no?, aquestes noves maneres d'organitzar-nos. Així que, Ariadna, quan vulguis, moltes gràcies. Doncs gràcies en primer lloc per invitar-me. És un plaer sempre poder estar en diferents espais a explicar aquests temes i crec que amb la UGT, doncs, com ara explicava el secretari, ja fa molt temps que parleu d'això i per tant crec que reforçar aquesta idea. Jo soc cocoordinadora de la Time is Initiative, és veritat que el nom en anglès a vegades costa una mica, és un nom en anglès perquè des de fa un temps tenim també una vocació internacional amb la idea de que els problemes que ens trobem a nivell de temps laboral, a nivell de temps personal, en general, no?, en com ens organitzem socialment el temps, doncs no són només d'aquí, aquí en tenim algunes particularitats que el fan especialment complicat, sinó que són de tot el món i per tant també estem intentant teixir, no?, amb altres organitzacions d'Europa, de Llatinoamèrica, que també estan preocupades per aquest tema i que comparteixen, doncs, moltes de les lluites i preocupacions que d'alguna manera es van iniciar aquí a Catalunya en el seu moment. Com deia l'Eva, la meva idea és explicar-vos una mica des de la nostra associació quina visió tenim en quant al temps de treball, però de fet el secretari ja s'avançava una mica quan parlava que això del temps de treball en realitat es tracta de mirar-ho globalment, no? No només és el temps de treball, sinó com aquest temps de treball l'encaixem amb tots els altres temps de la nostra vida. De fet, el motto de la setmana, d'aquesta setmana en la que estem, no?, que hem celebrat la setmana dels horaris, era cap a un nou equilibri del temps i justament aquesta és una mica la nostra visió, que hi ha d'haver un equilibri entre tots els temps de la nostra vida. I ara ho explico una mica millor què vull dir amb un equilibri, que altra vegada se m'han avançat just en el discurs anterior, quan parlava del triangle famós, no?, de les 8 hores, 8 hores, 8 hores. El vam aconseguir aquí gràcies a la lluita sindical fa 100 anys, però la idea intel·lectual té 200 anys ja. O sigui que imagineu-vos quant de temps, no?, es porta parlant d'això de les 8 hores, 8 hores i 8 hores. Com ho veiem nosaltres aquest tema? Doncs aquest model, 8 hores de descans, 8 hores de treball remunerat i 8 hores d'oci, és un model que va ser molt revolucionari i encara sort que es va aconseguir, però que no ens serveix per la nostra realitat del dia a dia. Aquí som majoria dones, per tant, és fàcil entendre que en aquest model hi falten les cures,
sí, que les dones en general les encabim en les 8 hores d'oci aquestes que han promès, i falta la mobilitat perquè molt poca gent s'aixeca del llit i ja està a la feina, no? I per tant, i ja no diguem la militància sindical o la militància a partits polítics o qualsevol altre tipus de participació democràtica. Sí? Per simplificar tot això, el que nosaltres defensem és que hem de passar d'aquest triangle almenys a un rombe, no? On hi hagi un cantó que siguin les cures i que això formi una part essencial de com pensem en la nostra organització del temps. I això vol dir que les hores, aquestes 8-8-8, perquè les hores són 24, això no les canviarem, que aquestes 24 hores s'han de redistribuir en aquests, almenys aquestes quatre potes. No? Per tant, d'alguna manera, és des d'aquesta visió integral que fa 100 anys doncs, incluïa tres potes, anar-la evolucionant cap a una visió integral que inclogui aquestes quatre potes i que el temps laboral formi part, no?, d'aquest conjunt de temps al que hem dedicat, de coses a les que hem dedicat temps a la nostra vida. Dit això, és obvi que el temps laboral segueix sent central a les nostres vides, és el que marca en molts casos quan podem fer la resta de coses i, per tant, és un dels pilars pels quals ha de començar, no?, el canvi, la transformació. Per tant, des d'aquesta visió integral, per nosaltres és central que el temps laboral comenci a incorporar cada vegada més canvis cap a un model més equilibrat d'usos del temps. Com ho enfoquem això? Doncs pensem, quan pensem en Catalunya i en el conjunt de l'Estat també, pensem que necessitem una evolució del que és el marc legislatiu actual, que asseguri una homogeneïtzació i uns drets mínims per a totes les persones treballadores. Sabem que estem en un mercat laboral dualitzat i que, per tant, hem d'aconseguir doncs, que certs drets, certs llindars estiguin marcats en la llei, i a partir d'aquí fer ús de la negociació col·lectiva i veureu que en les nostres propostes un dels objectius clars és la participació i la democràcia en les empreses, no? A partir de la negociació col·lectiva anar aplicant a la pràctica a cada sector, a cada organització aquests mínims i millorant-los, no? Com sempre s'ha fet, per fer més real, no?, aquest canvi de paradigma que proposem. I això ho pensem així perquè pensem que aquests canvis ho han d'arribar a tothom i per això pensem que el marc legislatiu és important, no? I perquè pensem que són millores que, com des d'aquesta visió integral, no només beneficien a les persones treballadores, sinó que han d'acabar beneficiant a tothom, tant a les persones que treballen, com a les seus infants, com a les persones grans que cuiden, com a les persones que estan a l'atur. Per tant, és una millora global com a societat, no? I que ens repercuteixen, com deien, no només en l'àmbit laboral, sinó que ens han de permetre, en el fons, viure millor, tenir més benestar, més salut, i poder tenir aquest equilibri vital que defensem a totes i tots. No? Sempre parlem en general com de quatre grans beneficis, no? Un és l'igualtat, crec que després en parlarem més a fons, però clarament la igualtat tant de gènere com de classe social, d'origen i d'edat, però almenys la de classe social i la de gènere està claríssima, no? Ens ha de permetre també guanyar en eficiència, es parlava, no?, de les tres idees de treballem menys però som més productius i cobrem més, no? Aquestes tres idees claus. Parlem de salut com a aspecte clau per assegurar una qualitat de vida, perquè si tens oci però no tens salut no hem guanyat res, no? I parlem de sostenibilitat com a també aspecte clau per assegurar la vida, no? Si tenim el planeta destrossat i tenim el teixit social desfet, doncs tampoc no arribarem enlloc. Amb tot això, l'any passat se'ns fa un encàrrec a l'associació, que és fer un estudi de fonamentació d'una possible llei d'usos del temps a nivell espanyol. És un encàrrec que ve del Ministeri de Treball en aquell moment.
I crec que un dels motius pels quals ens arriben a encarregar-ho a nosaltres és per molta de la feina, no?, que s'ha fet aquí a Catalunya en tema de reforma horària, amb moltes de les coses que s'han treballat en patronals i sindicats aquí, i on, bueno, UGT ha estat sempre present en les diferents taules de discussió, documents, actes, i en fi, una llarga història que ara no resumiré aquí, no? Agafem tot aquest background que teníem, no?, i comencem a fer un anàlisi una mica més detallat de quina és la legislació, què podria ser aquest marc legislatiu mínim que us parlava a nivell espanyol. En fer aquest estudi, doncs, hem consultat patronals i sindicats, òbviament UGT inclòs, i més de 60 persones expertes de diferents àmbits, perquè el que hem volgut és que aquesta llei no fos només de l'àmbit laboral, sinó que hem realment agafat aquesta visió integral, i per tant ja el gruix de la llei són propostes laborals, el gruix de l'estudi, perdoneu, són propostes laborals, però també hem volgut que recollís la necessitat de canvis en altres àmbits. Sortir el tema del comerç, no sé si abans parlant, no? Pues, tema de comerç, tema de prime time de televisió, tema educació, és a dir, tot aquest puzzle que ha de formar un pacte integral de canvi dels usos del temps. Amb aquesta introducció us explicaré breument una pinzellada de què és el que per nosaltres, no?, hauria de ser aquesta llei futura, i si més no, són elements que, sigui llei o no, són elements que clarament penso que han d'estar en el debat, no?, quan parlem d'usos del temps en l'àmbit laboral. Ens centrem en la part d'àmbit laboral. Nosaltres ho hem ordenat en 6 objectius a aconseguir en l'àmbit laboral en usos del temps, i tenim més de 100 mesures, per tant, també us en diré algunes per exemplificar, però no entrarem tan a fons. Val? El primer objectiu li diem la racionalització del temps de treball, en el sentit d'aquesta redistribució que us deia, no?, en el diamant. Pensem en les dades que tenim, un 30% de les persones que no treballen en horari nocturn acaba a les 7 de la tarda a Espanya, i un 10% treballa fins després de les 9 de la nit i no estan fent cap torn nocturn ni res d'això. Per tant, començar a escurçar aquests temps, no?, com a objectiu. Aquí, òbviament, hi ha la mesura de la reducció de la jornada. Val? Aquí un procés gradual, nosaltres el veiem com un procés gradual, no? Com comentava també el secretari, com que després tenim una ponència d'això, no m'hi allargo perquè crec que ho explicareu millor vosaltres, i mesures de compactació de la jornada, no? Perquè un altre dels problemes que tenim són aquestes pauses, especialment en contractes parcials, on tot i que en teoria estàs fent 4, 5, 6 hores, estàs en una disponibilitat real de 10 hores, no? I per tant començar a fer mesures de compactació de la jornada. En concret, proposem establir una única interrupció en les jornades partides i amb una durada màxima d'una hora, a no ser que per conveni col·lectiu òbviament s'ampliï, no? És a dir, intentar limitar aquesta disponibilitat que converteix jornades parcials en realitat en jornades senceres, no? El segon objectiu és aconseguir una ordenació del temps de treball més saludable i segura. És a dir, va enfocat molt a la salut. L'altre dia hem comentat les companyes d'UGT que just heu tret l'informe de salut mental, no? I va una mica encaminat cap a aquests temes. No? No només, òbviament hi ha salut física, però crec que salut mental amb el tema del temps és especialment greu. Per posar-vos un exemple de mesures, proposàvem mesures de reforma de tot el que és la regulació de torns del treball a torns i del treball nocturn, ja que sabem que a nivell de salut és un dels pitjors, no?, modes d'organització del temps de treball, i a més comencem a tenir prou evidència científica com per fer recomanacions específiques, no? Per posar un exemple, introduir un dret de canvi del torn de treball per a les persones majors de 50 anys, que sabem que és com el límit al qual augmenta exponencialment el risc de tenir càncer. Poder que dones embarassades, per la part que em toca, puguin demanar aquest canvi de torn, sí? Per posar un exemple molt, molt concret de mesura. El tercer objectiu que ens hem plantejat és garantir una major transparència i previsibilitat en l'ordenació del temps de treball. Això no és res que ens haguem inventat de la nada, sinó que hi ha una directiva europea que encara s'ha de transposar
efectivament aquí a Espanya i a Catalunya, i és la idea de que cada vegada més tenim persones amb uns horaris molt variables, i no només variables, sinó incerts, i que això fa que tu, quan has de fer el puzzle de la teva vida, no puguis gestionar-ho, i et provoqui una sèrie de problemes, desigualtats, i potser a vegades haver de renunciar, no, a certes feines que això, per tant, un exemple seria, doncs, el reforç de l'obligació de l'empresa d'informar a les persones treballadores de, doncs, la jornada, l'horari, en quines hores està requerit, pot ser requerit a treballar quan tens jornades variables, etc, etc. Són coses que no és que no existeixin enlloc, hi ha molts convenis col·lectius que ja les recullen, però que d'alguna manera hauríem de ser la norma i no algo que després aconseguiu mica en mica, conveni per conveni, no? El quart objectiu és la flexibilitat en l'ordenació del temps de treball, amb la idea d'augmentar l'autonomia de les persones en la gestió del seu propi temps de treball, sempre des de la doble vessant, és a dir, no flexibilitat entesa com el que necessiti l'empresa i jo lo hago, sinó en com pactem perquè es pugui arribar a un acord entre les necessitats de la persona treballadora i les necessitats de producció de l'empresa. I per tant, aquí sempre parlem de la idea de flexibilitat pactada en l'organització del temps de treball. El cinquè objectiu és una ordenació del temps de treball corresponsable i igualitària, per tant, tot allò que té a veure amb fomentar la igualtat, especialment la de gènere, en l'organització del temps de treball, el que moltes vegades són les polítiques de conciliació, no?, que entren dins dels plans d'igualtat de les empreses, però que per mi van més enllà, no?, d'això. I per exemple, per posar un exemple concret, una de les mesures que es proposaven era ampliar les opcions de reducció de la jornada, per exemple, permetent que la reducció de jornada pogués ser discontínua al llarg de la setmana, del mes o de l'any, o permetent la reducció de jornada per a persones que convisquin més enllà del parentiu o de la relació de parentiu, val? Òbviament aquí hi ha una part de pressupost, però hi ha coses que no són tant de pressupost, sinó de com estem ordenant aquests permisos i qui té dret i qui no d'aquests permisos. I això em porta al sisè objectiu i últim, però no per això menys important, que és el de fomentar una major participació en l'empresa en l'ordenació del temps de treball, des d'aquesta visió, que és un tema que ha de ser pactat, que ha de respondre a les necessitats de totes les persones. I aquí, bàsicament, proposem dues mesures clau, aquí sí que les explico les dues, perquè entenc que és aquella en la que, des dels sindicats, doncs, d'alguna manera hi tindreu la implicació més gran si això s'arribés a ser llei, no? La primera és modificar l'article 85 de l'Estatut dels Treballadors i introduir l'obligació de negociar en matèria de temps de treball en el conveni col·lectiu, és a dir, que això sigui sí o sí algo que s'hagi de tractar. I la segona idea que proposàvem era que les empreses de 50 o més persones treballadores hagin d'elaborar i aplicar un pla de millora de l'organització del temps de treball en les empreses. Òbviament, ha negociat entre empresa i representació legal de la plantilla, una mica per pensar en un símil, no?, com un pla de prevenció de riscos laborals o un pla d'igualtat, doncs que s'inclogui també les mesures d'organització del temps a dins de l'empresa. Ho deixo aquí perquè no sé com anem de temps, però crec que bé, he intentat ser sintètica. Només dic que per mi és un plaer acabar aquesta Time Views Week amb un acte aquí, perquè per nosaltres els agents socials sempre són una clau, no?, per aconseguir aquests canvis. Com deia, tot i que tenim un discurs integral, tot i que toquem molts temes, està clar que el temps laboral és central per aconseguir qualsevol transformació, i dins d'això, doncs, són els agents socials els que moltes vegades porten i arrastren i lluiten per aquests canvis. Així que espero que aquesta jornada us ajudi, que us inspiri i que seguim treballant plegades. Gràcies.
Bueno, moltíssimes gràcies, Ariadna, per fer-nos socialitzar aquesta informació, que de vegades ens arriben moltes informacions però no les acabem reflectint, no? Jo me quedo en aquesta idea, no? De passar d'aquesta jornada de distribució del temps, no? De passar de la figura del triangle, no? Passar cap a la figura aquesta del rombe. Crec que és molt, molt interessant. I fer aquest model, no? més equilibrat, més equitatiu, més just, no? I en el canvi del marc legislatiu, perquè les iniciatives al final s'han de traspassar en un marc legislatiu perquè després puguin tenir la seva consideració. Evidentment, els quatre pilars que defensa o que va inicialment la llei, doncs està claríssim, no? La igualtat de gènere i social. Un efecte directe és hem fet aquesta convocatòria i directament, majoritàriament, han vingut dones, no responen als homes, no? Com si el temps fos una cosa que només les dones, no? ens ocupa i ens preocupa. El tema de l'eficiència, que és el que ha explicat el Camil Ros, el nostre secretari general, el treballar menys, no? per treballar millor, per ser més eficients i per cobrar més, perquè necessitem cobrar més per poder afrontar la vida com la tenim. Per un tema de salut, perquè no podem anar per la vida estressats i estressades per una manca de temps. Manca de temps, manca de vida, no? I la sostenibilitat de la pròpia vida, no? del sistema, que ha de ser sostenible. Doncs moltíssimes gràcies, Ariadna, per apropar-nos, no? I com tu has dit abans, portem molts anys treballant des de la UGT amb el tema de la reforma horària, en totes aquelles taules que es van fer, que es van presentar. I ara passem ja a la Sònia Ruiz, que és directora de Serveis de Gènere i Polítiques de Temps d'aquí de l'Ajuntament de Barcelona. Ella ens explicarà, té una doble vessant avui aquí, ens explicarà les polítiques de temps que té el propi Ajuntament de Barcelona amb el Pacte del Temps i després ens farà, tot de seguit, no?, una píldora formativa sobre temps, gènere i interseccionalitat. Que això és imprescindible per poder entendre i viure la vida com la tenim encarada cap a un futur. Sònia, quan vulguis, que seus allà, no? Sí, molt bé, sí, perfecte. Com estaré. Gràcies, Eva. Crec que sí, com estaré doncs, una estona llarga amb vosaltres. De fet, les vostres companyes m'han posat el micro, així que potser fins i tot passejo d'aquí un moment. Jo he portat un PowerPoint que segur que les companyes el podran col·locar d'aquí un moment. I el primer que volia és traslladar-vos l'enhorabona, Eva, Emma, a totes les organitzadores per aquesta primera jornada, doncs, on parleu del temps, on el temps està doncs, al centre de les vostres reflexions, de les vostres discussions, i no només la temàtica és important, sinó que em sembla també fonamental el format de que sigui una sessió informativa i formativa, doncs és essencial, així que també enhorabona. Per nosaltres, les polítiques de temps, totes les actuacions amb la dimensió de temps han d'anar acompanyades, i moltes altres, de sensibilització, de recolzar i de, també de que tingueu les eines, de que ens puguem formar en totes aquestes temàtiques que són essencials però que moltes vegades doncs, són noves, per tant necessitem eines i aclariment de conceptes. Jo, com deia la Eva, en primer lloc, des de l'Ajuntament, doncs, haig de disculpar, malauradament, també a la Raquel Gil, que volia ser-hi amb vosaltres, és companya vostra, va ser doncs, la secretària d'Igualtat, la secretària de les dones, durant molts anys, així que volia traslladar-vos
aquesta abraçada i salutació de la regidora, que és la regidora en aquests moments de promoció econòmica i treballs, de feminismes, de memòria democràtica, de comerç i mercats, i a més doncs, del districte de Sants, i avui, malauradament, no podia estar amb vosaltres. Jo no sé si tenim el PowerPoint preparat o... Vale. I per passar, sí... Ah, genial. Gràcies, Emma. Super. Perfecte. Super. Molt bé. Doncs volia compartir amb vosaltres, com us comentava la Eva, donar a conèixer també aquelles actuacions que fem des de l'Ajuntament de Barcelona en matèria de polítiques de temps. Perquè, de fet, som un ajuntament pioner i doncs, tant en l'àmbit estatal com en l'àmbit internacional europeu, portem ja 20 anys desenvolupant polítiques de temps i situant el temps també dintre de l'organització. Ara fa exactament això, 20 anys, es va crear la primera regidoria de l'Estat espanyol i d'una de les primeres d'Europa en matèria de temps, i va ser la nostra, el 2003. El 2006 vam organitzar, també vam establir la primera xarxa d'empreses en matèria de temps, i aquesta xarxa continua sent una de les que tenen més vigor doncs, a tot l'Estat, si no la que més. Després us parlaré breument d'ella. També doncs, sempre en relació amb el que us deia l'Ariadna, hem estat també molt implicades sempre en l'àmbit internacional. Per nosaltres doncs, és central, com us deia, doncs, les polítiques de temps. El 2014 vam establir el Pacte del Temps, on més de 235 empreses, aquestes empreses de la xarxa NUST i també altra mena d'organitzacions, doncs estan implicades per això, per fer avançar els temps de la vida quotidiana d'acord amb les necessitats de les persones, per situar les persones i la vida en el centre d'aquesta organització del treball. Aquí vosaltres, com a UGT, veu ser claus des de l'inici i formeu part d'aquest Pacte del Temps, i no només del Pacte del Temps, sinó també del grup motor del Pacte del Temps. Aquí què fem? Doncs impulsem actuacions de política pública per part de l'Ajuntament de Barcelona, que després us explicaré algunes d'elles. També doncs, recolzem, tenim una línia de subvencions anuals de 55.000 euros per promoure que les entitats de la nostra ciutat facin polítiques des d'aquesta perspectiva. Sensibilitzem, fem intercanvi de coneixement i tot posant en el centre aquesta harmonització dels diferents usos dels temps, d'aquests quatre temps dels que us parlava l'Ariadna, però també tenint present que una organització més eficient, més resilient del temps, ve doncs, a portar moltes bondats a tot el nostre benestar, a la nostra salut també, a la sostenibilitat del planeta. Així que des d'aquesta concepció de voler... de treballar per una organització del temps doncs, més saludable, més igualitària, més resilient i més sostenible. No? Tenim també, ara també hem llançat tota una línia d'actuacions per reduir la pobresa de temps. Després, d'aquí un moment, doncs en parlarem. No? I de fet, això, sabem que des d'aquestes polítiques estem contribuint també als objectius de desenvolupament sostenible i això conscienciant de la necessitat d'entendre i d'incorporar el temps com a un factor clau per al benestar quotidià en general. Dintre d'aquest Pacte del Temps que us deia doncs, que vam crear el 2014 i del qual doncs, vosaltres sou actor fonamental, tenim quatre eixos d'actuació: el temps i salut, temps i educació, temps i cures, temps i participació,
perquè generalment la participació política, social, comunitària és la que més, o un dels àmbits que més es ressenteix juntament amb la salut quan no tens temps, quan no tens temps a disposició per tu mateixa, no? Els temps de servei a la ciutadania serien actuacions també per sobretot reduir els temps d'espera, ampliar la digitalització en totes les nostres actuacions, després en faré alguns apunts d'altres actuacions. El temps de treball seria el sisè àmbit, que juntament amb aquesta xarxa nus d'empreses per uns bons usos, per uns usos harmònics del temps, seria també central. Parlem de temps de treball, quan volem dir aquí clarament temps de treball remunerat, no? La part del mercat laboral, aquella part que es monetaritza, i el darrer àmbit d'actuació en el que estem treballant, que és el de temps i ciutat sostenible, amb les superilles, per exemple, actuacions de mobilitat i d'altres, on cada vegada més estem incorporant aquests usos del temps. A l'Ajuntament, en aquests 7 àmbits d'actuació, estem produint en aquests moments, estem desenvolupant més de 71 actuacions, no? Ja arribem a les 75. Moltes d'elles s'han anat consolidant amb els anys. Per exemple, que després sortirà alguna imatge, els patis oberts és una actuació que són els patis de les nostres escoles oberts més enllà del temps lectiu, és una actuació que es va gestar dins del nostre laboratori de temps, dins d'aquella primera regidoria d'usos del temps que es va crear ara fa 20 anys i que s'ha anat consolidant. Així que el que hem detectat durant aquests 20 anys és que moltes d'aquestes actuacions es perduren en el temps i venen per quedar-se, perquè hi ha moltíssima necessitat de tenir temps a disposició. Ja veieu també que igualment la que més segurament té més, la que té més actuacions és l'àmbit del temps i la cura a les persones, temps i cures, perquè també hi ha molta necessitat en la nostra societat actual de cures, no? De ser cuidades i de poder proveir aquesta. Aquí hi ha tot un àmbit de la responsabilitat i la corresponsabilitat estatal que cada vegada és més elevada, però que necessitem més implicació en l'àmbit de les cures, no només per part de les institucions públiques, que està claríssim que hi hem de ser-hi, sinó també de les empreses i tot aquest àmbit. Aquí, no? Teniu molt a dir i hem d'anar apuntant com ha de ser, i també els homes dintre de les llars. Necessitem també aquesta corresponsabilitat, aquesta conciliació corresponsable dels senyors dintre de les llars. El segon àmbit, com veieu, amb més actuacions, és el de temps a la ciutat, i el de temps i educació segurament, i temps de salut, són els àmbits on menys polítiques estem desenvolupant en aquests moments, tot i la elevada implicació també, haig de dir, dels companys, per exemple, de salut. Venim de fer ara a tots els districtes de la ciutat unes xerrades informatives també sobre el son, el bon descans i els temps i els impactes en la salut. Una pinzellada ràpida d'actuacions perquè us sonin, perquè a més perquè en pugueu parlar, per si algú necessita d'aquests serveis i d'aquests projectes, que estic convençuda que serà així. El Concilia. Potser algunes de vosaltres us sona. Des de la pandèmia, el 2020, vam començar a establir, sobretot en els barris més vulnerables de la ciutat, per a les famílies també més vulnerables, que així ho necessitaven, un servei de canguratge municipal que ha estat, estem desbordades per tota la demanda, i a més s'està incrementant cada vegada més respecte a possibilitat de tenir usuàries i també de poder anar cada vegada a més barris. El Vilaveïna, que són, també potser algunes de vosaltres, si sou de Barcelona, teniu un Vilaveïna a prop vostre, que són, per dir-ho també ràpidament, unes superilles de
la cura, unitats territorials a partir dels quals l'Ajuntament de Barcelona, que també en els darrers mandats va fer una aposta important pels serveis de cures i per la democratització de les cures i de les polítiques de cures, doncs perquè puguin organitzar-se de manera comunitària, sobretot també amb un enfocament d'enfortiment dels drets de les persones que donen aquestes cures, moltes vegades de manera informal i d'altres, doncs, per poder anar avançant també en els seus drets i en l'enfortiment també, doncs, de les seves necessitats, no? La resposta de les seves necessitats. El Temps per tu és segurament un dels projectes que té de l'Ajuntament de Barcelona consolidat de fa molts anys que més satisfacció genera. És una actuació on estem alliberant temps per a aquelles persones que tenen cura de canalla amb discapacitats. Llavors, és un servei doble, no? D'una banda es té cura de la canalla amb discapacitats i d'altra banda estem alliberant temps per a les persones que s'encarreguen d'aquestes criatures, no? Fem molta feina també en l'àmbit de la de la difusió del coneixement i la creació del coneixement. Aquí, per exemple, aquí fora teniu tot un munt de materials, doncs, que hem portat perquè em pugueu agafar i els podeu llegir, difondre, aprendre cada vegada més. Un dossier, que segur que el teniu aquí fora, que és una reflexió sobre el temps en la ciutat sostenible. Tenim, i us convido ja, el dia 7 de novembre, veniu a la tarda a la Gabriel García Márquez, on farem la trobada anual del nostre Pacte del Temps i on presentarem un nou dossier sobre pobresa de temps, tot i que avui us portaré algunes dades en la segona part de la meva intervenció. El transformem els patis oberts, del qual us parlava. En matèria de contractació pública, per nosaltres també, doncs, aquest ha estat tot un espai on hem volgut treballar i repensar les clàusules de contractació pública, les hem repensades a l'Ajuntament, no només en perspectiva de gènere, sinó des d'una dimensió de temps. I en aquest sentit, doncs, tenim, aquí apareix una, que és la de la conciliació, el foment de la conciliació corresponsable, però ara recentment també hem generat una nova clàusula de contractació que va per totes aquelles empreses o per moltes empreses, doncs, que donen serveis a l'Ajuntament de Barcelona, que vol reduir la contractació parcial femenina. I aquest, doncs, és un temazo, no?, per les dones treballadores, que som totes. Per tant, clàusules de contractació amb aquesta perspectiva. I, doncs, també tenim dintre de la nostra xarxa d'empreses, de la xarxa NUS, tenim també un servei d'atenció a les empreses, on, doncs, entre d'altres, les ajudem, les acompanyem perquè facin plans de millora de temps de treball, que apuntava l'Ariadna, doncs, que hauria de ser normatiu que en tinguin. Doncs nosaltres, des de l'Ajuntament, ja les estem ajudant en aquest sentit. Hi ha companyes per aquí, doncs, tinc a la Eva, a la Susana i a la Ivet, companyes de l'Ajuntament de Barcelona, que segur que també coneixen dintre de l'Ajuntament de Barcelona. Hem volgut també fer unes recomanacions per poder treballar millor, de manera més eficient, no?, estalviant temps i, per tant, això, treballant millor. I vam fer ara fa, doncs, un parell d'anys, tot just ens va agafar amb la pandèmia, un decàleg de recomanacions per promoure aquesta organització del temps, doncs, més saludable, igualitària i eficient i resilient, no?, a partir d'una campanya Tens un minut. Li he comentat a l'Eva i m'ha dit que podreu rebre aquest PowerPoint, així que feu totes les fotos que vulgueu, però sapigueu que el tindreu a la vostra disposició. Com qui diu, per acabar aquesta part, sí que això, dir-vos que tenim aquesta xarxa NUS, que també, doncs, seria molt interessant si les vostres empreses, allà on treballeu, doncs, puguin participar-hi, perquè és un espai, doncs, on avancem molt en repensar amb noves fórmules, amb noves pràctiques,
per doncs, aquest espai d'intercanvi d'experiències per tal de promoure aquesta conciliació corresponsable i aquesta harmonització del temps necessària. Teniu, us deixo aquí també doncs, els beneficis de formar-ne part, els requeriments, que són molt senzills. En general, també, al final d'aquest PowerPoint rebreu doncs, el meu, el nostre contacte i una de les qüestions més importants és que sapigueu que estem a la vostra disposició per tot allò que vulgueu ampliar, treballar i tenim un equip això, doncs, que està doncs, a la vostra disposició en qualsevol cas. Ja també mencionar que en aquest treball internacional que ens agrada fer perquè així doncs, aprenem més i a més doncs, exportem aquestes les bondats d'aquesta bona organització del temps. No? Vam ser Capital Mundial en Polítiques del Temps del 2022 al 2023, vam acabar l'any passat, aquest mes de març, i igualment doncs, teniu un seguit de recursos, d'un butlletí on rebreu, no rebreu gaire spam, és un butlletí cada 3 mesos doncs, en rebreu les novetats de la nostra feina, ens podeu seguir a totes les xarxes socials, a la pàgina web també trobareu el Laboratori del Temps, que és un espai doncs, on podeu tenir un recopilatori amb tots els nostres dossiers de temps, que ja portem 18, serà el següent, amb els nous informes, amb un espai de documentació força ampliat, totes les novetats de la xarxa NUST i de la Time Use Week i totes aquelles actuacions en les que l'Ajuntament de Barcelona hi participa de manera activa. Jo ho deixaria aquí, si no teniu cap pregunta, doncs potser continuem, sí, doncs perfecte. Sí, mira, aquí tenim una... Bon dia. Que bé. Jo ho sento, però no he sentit el teu nom, per això. Ivet. Molt bé. Millor amb... Vale. La TAM. M'he fixat en que hi ha alguns països que s'explica, no? Al respecte de la corresponsabilitat dels homes, on els ajuntaments s'apliquen. Sí? Ai, gràcies. Doncs això, al respecte de la corresponsabilitat dels homes, que els ajuntaments, a part de les mesures que s'estan fent aquí, que varien una mica, però bueno, van una mica en la mateixa línia, no? Descarregar les dones, tenir més temps, és a dir, oferir-los temps perquè tinguin temps per cura pròpia, tenir cura de fills menors, de gent gran, de persones amb discapacitats, i tot això està molt bé, que és el que es fa des de l'Ajuntament, us felicito, però veig que no hi ha incidència en accions per aconseguir aquesta corresponsabilitat de la que parlem sempre. Me dona la sensació que any rere any, en les jornades que es fan, es parla d'aquest quasi al voltant del 80% de dones que són les que tenen, li dediquen el temps de cura, el temps de neteja de la llar, el temps d'anar a recollir criatures, el temps de tenir cura dels grans, i parlem o ens queixem de que els homes no hi participen, però no aportem cap acció al respecte. I jo volia preguntar si l'Ajuntament té previsió o té alguna planificació sobre això per revertir-ho. Gràcies. A tu, Ivet, moltes gràcies. Clar, només he pogut fer un tast
de les actuacions que portem a terme. Us convido, crec que fora teniu també un codi QR per donar-li un cop d'ull a l'anuari i sobretot aquest recull de 71 actuacions ho teniu tot a la pàgina web de l'Ajuntament i allà sí que hi ha actuacions per poder promoure. Jo entenc que estàs parlant de la corresponsabilitat masculina, no? D'aquesta infrarrepresentació que tenim dels homes en l'àmbit de les llars. Clar, primer, què passa? Que és l'àmbit de les llars. Ja, no? És l'àmbit privat i per tant és difícil entrar-hi. Segons qui et diria, l'Estat no ha d'entrar allà, no? Però sí que doncs, pensem en el contrari i sí que com a mínim sí que hem de promoure, no podem veure què passa a les llars, però sí que s'ha de promoure i sensibilitzar i fer actuacions per implicar els homes. A banda de totes actuacions, aquestes 70 d'actuacions que tenim en matèria de temps, estan molt més desglossades, les trobareu, eh? Però per exemple, tenim un centre que és el Centre Plural, que és un centre que treballa les masculinitats. Des d'allà doncs, es promouen les formes de masculinitat que venen doncs, a contribuir al sosteniment de la cura. Allà hi ha un munt d'actuacions adreçades i dedicades als homes. Aquí també doncs, vosaltres teniu molta responsabilitat a l'hora doncs, de poder treballar en tota la part de l'àmbit laboral. No? Crec que ho deia la Eva a l'inici, ja, i estareu segurament totes d'acord amb la necessitat de descentralitzar el món o el temps de treball remunerat de la resta de temps. No hauria de ser el que determina la resta de qüestions. I sí que a partir doncs, això, de tota la feina que podeu fer vosaltres doncs, amb els permisos parentals, marentals, amb les excedències. Ja sabem que la majoria de les excedències dels permisos del temps alliberat, de treball remunerat, per cures, ho agafen les dones. Llavors, no? I moltes, clar, la qüestió és, i ens diuen a vegades, si incrementem el nombre d'homes que s'agafen aquesta mena de permisos, com garantim que no se'n van, i em deia el viceconseller, un viceconseller del País Basc que estava en la Time News Week l'altre dia, com aconseguim que no marxem amb la bici i que no se'n vagin a fer altres activitats en comptes d'anar doncs, a cuidar de les persones dependents, en comptes d'anar a cuidar de la canalla. Jo diria que anem, no? Que encara segur que hi ha moltes coses que es poden fer des de les institucions i que s'han de fer, però sobretot des d'aquesta sensibilització, des d'aquestes intervencions, doncs, i bé, donar-li un cop d'ull també a una mesura de govern que va haver-hi de democratització de les cures. Allà, una de les qüestions fonamentals, i ho veurem ara, és el repartiment dels treballs remunerats i dels treballs no remunerats, no? No només dels temps, no? Estem parlant, i això ja, la majoria d'aquestes vindicacions en l'àmbit del temps provenen del moviment de dones, del moviment de dones italià, d'altres moviments de dones que van començar a reivindicar aquí mateix, a la nostra ciutat, la socialització de les cures i la distribució o la reorganització dels temps i els treballs. Així que aquí doncs, moltes idees seran benvingudes. No sé si he respost a la pregunta. Sí? Me n'alegro. Vinga, gràcies. Sí. Vale. Del tema que has comentat de las licitaciones. Así que ficó la Claus que voleu. No, ¿verdad? Es que me parece. Hola, ahora.
Sí. Sí? Bueno, jo et sento, però no sé si... Jo em sento igual. Així? Ara. S'ha d'apropar molt. Sí. Que el tema de les licitacions, no? Bueno, molts ajuntaments tenen que sí, l'obligació de tenir el pla d'igualtat, encara que no sigui obligat, no? Sí. Per poder participar a les pliques, tal i qual. La pregunta, has comentat que ja teniu ficat el tema dels usos del temps, no? I m'ha agradat molt el tema de les jornades parcials, sobretot perquè suposo que teniu externalitzat tot el tema de neteja, no? Exacte. Que és on estem els llocs de treball feminitzats. La meva pregunta és, serà una recomanació o serà una prohibició o donareu punts o serà una manera de dir o compliu aquest requisit o no podeu participar a la licitació o quedeu exclosos? Clar, ho dic perquè les grans empreses com, bueno, si puc dir nombres, no? ISS, CLECE, etc, no? Vull dir, està claríssim que les contractacions tenen, m'invento, una empresa, 10 dones, perquè són dones, treballant repartides a 25 centres de treball, on, dono un exemple, en una piscina municipal comencen a treballar de 4 a 6 del matí, fins que venen els usuaris, marxen, després van de 10 a 8 al Museu de Torn i al cap de setmana fan el mateix, de 7 a 9, estan amb jornades de 15 a 20 hores quan arriba, repartides de dilluns a diumenge. Clar, tot això entenc que és feina de l'administració, la local, evidentment, que és la que dona el servei més directe, no la ciutadania, però de l'administració. Molt bé. La pregunta és, en resum, no? Si l'Ajuntament de Barcelona el que farà és no deixar participar, que no licitin... Hola. Que l'Ajuntament de Barcelona el que farà és que no puguin participar, o sigui, s'exclourà de la licitació, no. No podem, mama. Aquesta no. Ja, la que sí que podem, la que és obligatòria, com et dius, perdona? Mar. No sé si has acabat o... No, és això, no, per curiositat, perquè trobo que està, trobo que està superbé, no, trobo que és necessari que les administracions locals comencem a treballar això per evitar aquesta precarietat laboral, sobretot en les dones. Però, clar, també sé que laboralment tu no pots prohibir la contractació parcial, evidentment, però sí que si es taxa us dona més punts. Exacte. I també els ajuntaments comencem a no treballar amb preus i sinó en qualitat també tant de laboral com de les persones, doncs segurament avançarem amb tot això. Absolutament d'acord, Marc. I a més, des de les administracions públiques locals no tenim no tenim elements competencials en l'àmbit laboral. Per tant, l'únic que podem fer és establir aquestes clàusules, ja sabeu, bé, per als equips específics que treballen per l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha dues clàusules que estan relacionades amb el temps, de les 10 clàusules de gènere que tenim i que també us convido perquè hem fet els darrers anys un gran esforç, estem pel voltant de 500 clàusules incloses de manera anual en els contractes i sobretot anem a la gran contractació sempre. Primer, la de conciliació corresponsable, que aquesta sí que és obligatòria. És obligatòria per qui guanyi el contracte i a més hauria d'estar en tots els grans contractes, en tota la contractació de l'Ajuntament de Barcelona. Després, bueno, anem, no? Necessitem molt, estem donant molta formació a les persones que han d'incloure les clàusules, etc. Però la de la conciliació corresponsable és obligatòria per qui guanya la licitació. No hi ha tutia. Això vol dir que o bé ho fem si estàs obligada a tenir pla d'igualtat, ja sabeu que dintre del pla d'igualtat hi ha un espai que és conciliació. Doncs llavors ensenya'm què faràs en conciliació. Si no estàs obligada, com a mínim ens has de presentar unes mesures sobre l'àmbit de la conciliació corresponsable. Això d'una banda. D'altra no. L'altra clàusula que ve també de tot un treball que vam fer en l'àmbit de contra la precarietat i la pobresa de les dones, i va sortir d'aquí aquesta clàusula, doncs és un criteri de selecció. Serà un criteri de selecció per, i sobretot, és una clàusula de l'any passat, ara mateix no tinc les dades de com hem començat, però ens interessa molt perquè, bueno, això amb la Eva també ho hem parlat en diferents espais, no?
és com podem incidir i sobretot justament les treballadores de la neteja de la neteja d'edificis de l'Ajuntament de Barcelona, la majoria, la gran part no tenen parcialitats. Això ja s'havia treballat, però bueno, sempre tenim altres contractes que és molt important doncs, anar, i sobretot això ja sabeu que va només, esclar, per tot allò que està subcontractat, no? Però sí, és fonamental, és fonamental. No sé com anem de temps, Eva. Ara ja cada vegada... Jo m'havia preparat, hi ha moltíssima informació i llavors no sé quant tinc, com uns 20 minuts o menys. Mare meva, vale. Bueno, Cusoni, perquè de fet això volia doncs, que tinguéssiu sobretot un tast conceptual, unes eines per poder analitzar diferents problemàtiques i poder aterrar alguns exemples, casos pràctics d'on estan les desigualtats en l'àmbit del temps. I per això doncs, amb la Eva també havíem treballat aquesta revisió dels conceptes, sobretot de gènere i d'interseccionalitat. Quantes de vosaltres us sona la interseccionalitat? Bueno, unes quantes, molt bé, vinga. Anem. Vale. Doncs volíem començar també, i com us deia, tindreu tota aquesta informació com a formació, us la passarem llavors perquè entenguéssiu també alguns o perquè tinguéssiu, perquè totes estiguéssim parlant del mateix quan parlem doncs, de desigualtats, no? Per entendre la qüestió de la desigualtat com a la distribució desigual de recursos. Normalment pensem en recursos econòmics, però també pot ser de prestigi, d'informació, d'ocupació, d'habitatge, i aquí per nosaltres és fonamental el poder entendre també el temps com a un recurs que doncs, pot ser distribuït i que des de les administracions públiques hem d'ajudar doncs, a redistribuir de manera més equitativa, no? Això doncs, està interseccionat per als eixos doncs, que configuren la nostra realitat. Un claríssim, i vosaltres des dels sindicats hi treballeu molt, és la classe social, directament, no? La classe social, però també el sexe gènere, no? aquest binomi del gènere, l'origen, també l'Ariadna en parlava, d'origen, jo suposo que cada vegada més l'origen és un àmbit doncs, que per vosaltres és rellevant, l'edat, el que no volem sobretot és, i això la interseccionalitat està clara, és generar una olimpiada de l'opressió, que això és una qüestió doncs, que s'hauria d'intentar evitar, no? És com de començar a veure per persones, ostres, és que aquí tenim doncs, aquesta dona que és migrada i a més lesbiana, això està en pitjor situació que aquest senyor que ve del Marroc però que és heterosexual, no volem competir. Tot i que la interseccionalitat i que les desigualtats sí que operen de manera doncs, fins i tot carnal, no? En els nostres cossos i de manera individual, al final és una qüestió d'estructura. I si es mira tot des de l'estructura i les estructures doncs, que composen la nostra realitat i que generen desigualtats, és tot molt més equitatiu i a més podem intervenir més. Des d'una manera holística. Si anem només a pensar en els individus i com aquestes diversitats o aquestes clivelles operen en cada una de nosaltres, doncs anem a no pensar en la generalitat. No? No sé si espero que s'entengui això. Igualment, a la interseccionalitat que veurem d'aquí un moment, d'aquí un segon, és important també per això tenir clara també què és la perspectiva de gènere, que jo suposo que vosaltres també com a agents implicats en moltes negociacions ja esteu treballant o treballeu des d'aquesta perspectiva de gènere, no? Que vol dir doncs, considerar de manera sistemàtica les diferents condicions i necessitats doncs, que tenen homes i dones. No? I això vol dir doncs,
en termes, per exemple, sí, de diferències, de desagregació de dades, però també doncs, a reconèixer les relacions de poder, els privilegis, les discriminacions i doncs, que patim dones i homes també en diferents situacions. No? Això vol dir mirar i revisar la realitat, no?, amb perspectiva de gènere, no? I a la vegada és visibilitzar a les dones i altres col·lectius, doncs, persones no binàries o no normatius respecte al gènere, no? Visibilitzar-les, mostrar-les, que es vegin, no? Llavors, quan fem servir una perspectiva de gènere, i ara d'aquí un moment anirem a analitzar alguns detalls de com afecta el gènere i la perspectiva interseccional a la distribució del temps, no? Quan tenim aquesta mirada crítica, a la vegada podem identificar, analitzar i, el més important, podem actuar en consonància. Perquè si ja hem detectat i ja hem vist, ja hem doncs, analitzat una desigualtat, el que hem de fer és posar-hi fre i canviar la situació. No? Per què? Doncs per justícia. I a més també per justícia social i a més també doncs per una qüestió d'eficiència. Nosaltres hem vist també en tota la feina que portem a terme des de la nostra direcció, doncs amb els pressupostos en perspectiva de gènere, amb la fiscalitat, amb la contractació, amb les subvencions, sabem que quan introduïm la perspectiva de gènere, tot acaba sent més eficient. Millorem els processos de, i anem cap a un bon govern, perquè mirem i veiem doncs, allò que falla i anem doncs, un pas més enllà per poder-ho millorar. Què és la perspectiva interseccional? Així, de forma breu, hem vist que era la perspectiva de gènere i la perspectiva interseccional és una perspectiva, també un enfocament que cada vegada doncs, des de l'àmbit acadèmic i sobretot també des de les administracions públiques estem intentant començar a posar en pràctica. Per què? Perquè és cert que fa tot més complexa. Estem parlant de la interrelació dels eixos que generen desigualtat, que veiem ara fa un moment, no? Diferents eixos d'opressió, de privilegi, juntament amb el gènere. A la interseccionalitat, el gènere sempre està present. Llavors, és com es configura, quines són aquelles necessitats que veiem, no? Necessitats i problemàtiques de les persones segons doncs, gènere, classe, origen. Aquestes són les tres prioritàries, les tres primordials doncs, que des d'administracions, des d'acadèmia, des de l'activisme es tenen present. I segurament en el nostre context, en el nostre context europeu, la raça ha vingut més tard. En l'anglosaxó, en l'americà, la raça ha estat molt més primordial que la classe, que segurament doncs, seria doncs, la tercera en disputa. En el nostre context ha estat així, però que també doncs, el que ens diu la interseccionalitat és aquell espai que es genera de manera doncs, concreta quan s'interrelacionen aquests diferents eixos de desigualtat, d'opressió, de privilegi. Dèiem, per tant, doncs, que és molt millor tenir un enfocament estructural. Això doncs, ve donat perquè existeix el racisme, perquè existeix el capitalisme, perquè existeix el patriarcat, etc. No? I no tenir un enfocament només de persones. Per tant, per poder no entrar en aquesta olimpiada de l'opressió i sempre des de la voluntat de transformació de les desigualtats, una transformació de les desigualtats feminista. Com es relacionen, per tant, aquesta interseccionalitat, aquesta perspectiva de gènere, aquesta perspectiva interseccional amb el temps? Doncs aquest accés desigual als recursos, al recurs del temps, entès com la pobresa de temps, i algunes autores defineixen aquesta pobresa de temps com no disposar de temps propi, no poder tenir absència
de temps propi. Això és la pobresa de temps i ve interseccionada doncs, per aquestes clivelles, aquests eixos dels que parlàvem, no? El temps propi, no? El descriuen doncs, la Cristina Carrasco doncs, que, i el seu company, que ha estat professora d'economia feminista durant molts anys a la Universitat de Barcelona, diu que és aquest, el temps propi és aquell temps sobre el que podem prendre decisions i que doncs, a partir del qual doncs, podem disposar lliurement amb els recursos necessaris per poder fer-ho, no? Les persones no són pobres, les persones que són pobres en temps, diem, no? Quan no tenim temps disponible. I després doncs, d'haver comptat les hores que hem de dedicar al mercat laboral i que hem de dedicar a la cura. Per tant, ja podem suposar que hi haurà alguns col·lectius, algunes persones, alguns grups que seran més pobres en temps que d'altres. No? Aquí teniu els estudis que, amb els que comptem, doncs, ens indiquen que sobretot les persones pobres en temps són les dones. En un 24%, això són dades disponibles del 2011, malauradament doncs, encara no tenim dades més actualitzades, però a partir de dades del 2011 sabem que les dones en un 24% són les més pobres en temps. Aquí també tenia, en aquesta versió no la tenia, però no l'he posat, però sobretot ens trobem que són les famílies monomarentals aquelles que estan en una situació més d'emergència temporal. Tenen molt poc temps a disposició per elles, no? I això doncs, contribueix molt doncs, en tenir una pitjor salut, en no poder participar activament en allò comunitari. No? Ja veieu que el 16% també dels homes tenen pobresa de temps i la cosa augmenta, no? quan tenim fills, filles al nostre càrrec, doncs també la pobresa de temps augmenta. Per tant, és fonamental, com dèiem, també que les administracions públiques cada vegada més tinguin en compte aquesta dimensió del temps i puguin posar recursos i projectes que distribueixin aquest temps, no? de manera important. Bé, no sé si es veu gaire, no? Sí, aquestes són dades que potser per la vostra pràctica també algunes les coneixereu. Són dades que apareixeran en el dossier de pobresa de temps que presentarem el dia 7, així que són una primícia que teniu aquí, però bueno, per exemple, són dades de Barcelona, primer trimestre del 23, ja sabeu, bueno, la taxa d'activitat entre dones i homes és diferent, no? Per les dones un 58% i els homes un 64%. És a dir, no? Les dones també tenen un atur més alt. Normalment els homes esteu més presents en el mercat laboral que les dones. No obstant això, a l'altra gràfica veieu la implicació, la baixa implicació dels homes també en les tasques remunerades. Les dones treballem més en el mercat laboral que els homes en les tasques no remunerades. Per tant, la càrrega total de treball de les dones és molt superior a la dels homes. I això què implica? Doncs que són més pobres també econòmicament. És molt important també parlar de que el temps, si són pobres de temps, normalment també serem pobres monetàriament. Hi ha una interrelació directa entre ser pobre de temps i pobre econòmicament. Això també ve donat doncs, per la divisió sexual del treball
i el que dèiem a l'inici, aquesta distribució dels temps i dels treballs, doncs, que encara es manté com a sexista, no? L'absència masculina en el treball domèstic i de cures està, com deien, doncs, augmentant la càrrega total de les dones. Aquí he posat el matrimoni, però és l'emparellament directament, no? I això no ha canviat des dels anys 80, les dades han canviat poquíssim. Quan hi ha parelles heterosexuals i viuen i conviuen, això significa alliberar temps de treball domèstic pels homes i reduir el temps de treball remunerat de les dones. Són així les dades, no? Podem parlar de matrimoni, de parelles de fet, però aquesta és la realitat. Per tant, la pobresa de temps té impactes en l'autonomia econòmica, en la salut i també en la possibilitat de participar en la vida pública i política, no? Altres dades. Bueno, aquí teniu més dades de temps dedicat a les cures per part dels homes i de les dones, no? Molt significatiu, no? Hem passat i quasi ben bé, tot i que en el primer es veu, no? Que en el 2017, doncs, les dones estaven dedicant 71, no? Bastant o molt al temps de tasques de cura, un 71%, els homes un 51% només. I en el 2021 les dones hem pujat d'un 71, hem pujat a un 77% que diuen que dediquen moltes hores a les cures, i la bona notícia, bueno, però els homes han passat només d'un 51% a un 59%. Per tant, necessitem moltíssima més implicació en els treballs de cures per part dels homes, no? Temes de mobilitat també. No entraré en les estadístiques perquè suposo que no tinc gaire temps més, però sabeu també que això és una font també, doncs, de despesa de temps, no? I la mobilitat ocupacional, doncs, hi ha molt poques diferències entre les dones i els homes, veieu, no? Les dones, doncs, dediquen un 17%, diguem-ne, del seu temps a la mobilitat ocupacional, i els homes 22%, mentre que a la mobilitat personal ineludible, la obligatòria, la de portar a la canalla al col·le, la d'anar a compra, la d'anar al CAP, tota aquesta, doncs, hi ha moltes més diferències. Les dones, doncs, destinem 24% i els homes un 18%, no? I dades semblants en termes de participació política i social. Jo no sé com vaig de temps. Com? No, no passa res. Sí, ja passa. Sí. Si voleu, a veure, tinc aquí unes quantes... Digues, tu em dius. Vinga. Doncs vinga, anem a veure com les diferents... El tema del gènere, però també de la classe, està, doncs, impregnant la temàtica de temps. Per exemple, bueno, el de les cures ja ho hem vist, però en termes de salut... També, doncs, les dones tenen nivells pitjors de salut mental, abans n'hem parlat, de física, lligada també a altres factors. Doncs veieu, no? El 60% només són, bueno, inactives físicament, i el seu respecte als homes, que trobem que són només inactius un 47%, déu-n'hi-do també, d'inactivitat, i les dones dormen menys. Dormen menys amb, doncs, tota la implicació en termes de salut que això implica. També, bueno, en termes de treball també ja ho hem mirat.
participació en l'àmbit privat, doncs les dones prenen una major, en major mesura, doncs totes les jornades parcials, ja ho hem dit, en un 90% quasi ben bé respecte als homes, per tenir cura de, doncs, de les persones dependents, dels infants, també doncs la participació en l'àmbit, en l'àmbit públic, com les dones doncs tenim més pobresa de temps, tenim menys temps disponible i per tant doncs podem participar menys. Jo no sé, aquí també, per exemple, es podria fer també una crida a la recopilació de dades. No en tenim dades. La Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona sí que ha fet alguns estudis al respecte de participació voluntària, però aquí doncs crec que també des de la participació sindical seria molt interessant veure aquestes dades, si les teniu, així que faig una crida a que es pugui veure doncs quina és la participació sindical de dones i homes comptabilitzada en termes temporals, no? Seria interessant ja, només ja un darrer faré, el de l'autonomia, no? que em sembla interessant. Només el 42% de les persones amb nivell educatiu alt tenen autonomia de temps, no? Això vol dir que la classe social està absolutament connectada a aquesta pobresa de temps, a aquesta carència de temps de la que parlàvem, no? Qui té doncs, més recursos econòmics té més autonomia per organitzar-se el temps i després, per això doncs, trobem a les monomarentals en aquesta situació també, tenen la possibilitat de comprar temps. Comprar temps perquè hi hagi alguna persona, i aquí també entraria, des d'aquesta visió ràpida que hem fet de la interseccionalitat, entraria també la qüestió de l'origen de la raça. Podem comprar el nostre temps si repartim les cures externalitzant-les, normalment a dones d'un origen divers o a dones perquè ens cuidin a les criatures, no? Així que aquesta seria doncs la imatge de persona, no?, interseccional, amb la que, si un cas, doncs acabaria aquí per veure si tenim temps de poder fer també alguna pregunta, alguna intervenció per part vostra. Moltíssimes gràcies. Sí. Perfecte. Pues moltes gràcies. En una jornada de temps anem una mica apressurats amb el tema del temps, però bueno, això ja és obvi, ja és una cosa que passa. Passem ara a la ponència. Moltíssimes gràcies, Sònia. Em quedo en conceptes que jo crec que ja ens hi portem, no?, a la butxaca, ja els teníem dintre del nostre imaginari i els portem de forma palesa, no? Però sobretot m'agrada aquesta, de la mateixa manera que parlem d'aquesta perspectiva de gènere, jo crec que ja hem incorporat o hem decidit incorporar la perspectiva interseccional. Jo crec que és fonamental, no?, per donar una visió integral, no?, de lo que són les persones i el temps. Parlar també d'aquesta pobresa, no?, la pobresa del temps, l'absència de tenir temps propi, crec que és fonamental, no? I res, ara deixo ja la intervenció que serà per part de la nostra companya, la Núria Gilgado, que la coneixem tots i totes. Jo l'agraeixo que estigui aquí com a secretària de Política Sindical i coordinadora de l'àrea externa, però sobretot també per la matèria que ens ve explicat, no? Ens ve explicat el tema de la jornada de 32 hores i tota la nova conceptualització que tenim dels temps, diferents temps a l'àmbit laboral del temps de treball. I sin més, doncs deixo la paraula aquí a la Núria i res, tenir l'orgull i saber que amb la Núria tenim assegurada aquesta perspectiva de gènere i aquesta perspectiva interseccional. Gràcies, Núria.
Hola, molt bon dia a tots i a totes. Perdoneu que he tingut problemes amb el... en ficar-me el casco de cantant. Bueno, molt bon dia, com et dic, a tots i a totes. Gràcies, Eva, per fer aquestes jornades, per poder parlar del temps, de la importància del temps i perquè puguem situar quines són les nostres reivindicacions envers el temps i quines són les nostres reivindicacions envers el temps de treball, que com ja s'ha anat comentant aquí, és el lloc on més temps hem d'invertir en l'actualitat. Jo començo la meva intervenció fent-vos una pregunta i preguntant-vos si creieu que és possible treballar menys i si és possible treballar millor i si és possible guanyar més. Creieu que això pot ser? Pot passar? Jo crec que aquí, en aquest foro, ho tenim claríssim. Jo crec que ho tenim molt clar, que aquesta és una fita que no és cap utopia, que és realitzable, que estem en el moment en el que es donen les circumstàncies idònies per parlar d'això i per fer això una realitat, però hi ha moltíssims foros, empresarials sobretot, però també en l'àmbit acadèmic, doncs que intenten desmuntar això i intenten convencer-nos de que això no és possible. I per això estem nosaltres, per això està el sindicat, per això estan les companyes que m'han precedit lluitant per canviar aquest discurs i per demostrar que això sí que és possible. Què fem nosaltres des de la UGT de Catalunya per situar aquesta qüestió i per explicar que això és possible? Doncs portem anys parlant d'una reivindicació que és cap a les 32 hores de jornada, cap a aquesta necessitat de reduir les jornades, però crec que fa al voltant de 3-4 anys que hem situat aquesta reivindicació concreta, però la nostra reivindicació de reduir la jornada és una reivindicació centenària. És a dir, portem molt de temps parlant d'això. Sabeu que s'ha comentat abans també, va ser el 1819 quan es va instaurar la jornada laboral màxima de 40 hores. Aquesta va ser una fita, una lluita sindical i avui dia aquesta és la jornada màxima, doncs, perquè es va lluitar per part de la societat per canviar això, no perquè va venir un govern i va decidir canviar la norma sense més. I ara passarà exactament el mateix, el que passa és que han passat 104 anys ja des que tenim aquesta jornada laboral de màxima de 40 hores i encara avui continua sent la jornada que està a l'Estatut dels Treballadors. Això no ha canviat a nivell legal, sí, per sort, i després en parlarem, mitjançant la negociació col·lectiva hem aconseguit reduir aquesta jornada màxima. Però d'això us parlo després de manera específica, però primer us vull parlar d'aquest històric, de què és el que ha passat durant aquests 104 anys, com ha evolucionat la jornada de treball, doncs per acabar veiem doncs que tots els augments de productivitat que hi ha hagut durant al llarg d'aquests 104 anys, tota la incursió de les noves tecnologies, de la digitalització, tots els processos que han fet doncs, que la productivitat augmenti de manera substancial, que els beneficis per part de les empreses augmentin de manera substancial, que tot això no ha repercutit de manera positiva en la vida de les persones, en la reducció de les jornades ni en l'augment dels salaris. I com que hem tingut aquesta evolució i com que els treballadors i les treballadores no ens hem beneficiat durant tots aquests anys d'aquests augments de productivitat i d'aquests augments de beneficis, nosaltres creiem doncs, que ara és el moment, que es donen les circumstàncies idònies per parlar d'aquesta necessitat de caminar cap a les 32 hores setmanals. Escoltareu dir que una de les qüestions essencials és l'augment de la productivitat, aquesta obsessió de les empreses per augmentar la productivitat, que si reduïm la jornada, doncs que això repercutirà de manera directa en la productivitat. Aquesta obsessió per la productivitat també és una qüestió dels treballadors i les treballadores, perquè nosaltres volem que les empreses siguin productives, perquè nosaltres volem que les empreses guanyin beneficis, contra més millor,
però el que també volem i el que no estem aconseguint i el que hem de canviar és que aquests augments de productivitat i aquests beneficis repercuteixin en les persones treballadores i en la societat en general. Ho hem vist al llarg de tots aquests anys, tots aquests beneficis que s'han atresorat en els últims temps no s'han reduït en aquesta millora substancial i, per tant, quan parlem de reduir jornada i quan parlem de mantenir salaris, només estem demanant repartir la riquesa que s'està generant durant aquests últims anys i que s'està generant ara mateix. No sé si teniu en ment les dades, crec que ahir van sortir les dades de beneficis de l'àmbit d'alguns bancs, no vull ni dir-les perquè són... són vergonyoses perquè mentre, aquest no és el tema del que parlem, però bueno, crec que ho hem de dir, no? Mentre les famílies estan ofegades pagant l'augment de les hipoteques, pagant l'augment dels lloguers i l'augment dels interessos, doncs alguns s'estan fent rics, no, molt, molt rics, i a sobre no volen pagar impostos per aquesta riquesa que generen. Doncs bé, no només en l'àmbit, no només estan guanyant beneficis en l'àmbit de les finances i en l'àmbit de les energètiques, sinó que estem en un moment en el que les dades macroeconòmiques, dic, i insisteixo en dades macroeconòmiques, és a dir, les dades són molt bones a nivell de l'economia. L'economia a Espanya i a Catalunya doncs està evolucionant de manera molt positiva. Estem a nivells rècord de número de persones que estan al mercat de treball, que estan cotitzant al mercat de treball, i el problema és que això doncs no està repercutint en la vida de les persones perquè estem vivint moments d'inflació molt bèsties, que estan causats doncs, per l'augment de preus de les empreses, per part de les empreses, per intentar augmentar encara més els seus beneficis, i per això jo crec que això és important explicar-ho, perquè quan després ens diuen és que les empreses tancaran, és que les empreses no podran assumir reduir jornada i mantenir salaris, jo crec que és important explicar això, que el que estem demanant és aprofitar-nos d'allò que generem, que són els beneficis empresarials. Es tracta, per tant, d'una reivindicació que és de justícia, que s'engloba també dintre del pilar social europeu, d'aquelles qüestions que es parlen tant a nivell europeu i que després no es transformen a la realitat de les persones. També és una proposta que es pot englobar dintre de les ODS. Haureu escoltat molt parlar de l'agenda 2030, que ja estem arribant al 30, i no estem veient massa evolució. L'altre dia ho parlàvem, no? Que ja hi ha alguns que parlen del 2050, no? Perquè com que estem veient que no arribarem a l'assoliment d'aquests objectius, doncs que ens anem cap al 2050. Doncs, bueno, una de les qüestions que hi ha dintre dels objectius de les ODS, és el 320 en concret, al·ludeix a la necessitat de garantir una vida sana i de promoure un benestar per totes les edats. Per tenir una vida sana i promoure aquest benestar per totes les edats, doncs és necessari tenir una bona salut, tenir una bona salut mental, acabar amb aquesta pobresa laboral, pobresa del temps de la que estaven parlant. I ara em fico amb la importància que té amb la salut, les hores que treballem, les hores que dediquem a la feina. Hi ha estudis, hi ha molts estudis amb aquestes qüestions, doncs, que defensen que un temps de treball excessiu repercuteix en una alteració de la qualitat i la quantitat del somni. Això afecta i acaba generant deteriorament físic i mental a través del desenvolupament de malalties que poden convertir-se en cròniques. Hi ha molts estudis al respecte i aprofito doncs, per parlar del nostre estudi, de l'estudi de l'UGT Confederal, que es va presentar la setmana passada en l'àmbit del Dia Internacional de la Salut Mental. I en aquest estudi posem de manifest com les males condicions de treball, com l'allargament de les jornades repercuteix de manera directa sobre la salut i la seguretat de les persones. Sabeu també que portem anys
parlant de la inacceptable xacra de sinistralitat laboral que patim al nostre país, que estan augmentant de manera substancial les morts a la feina que tenen a veure amb els riscos psicosocials, amb la salut mental. Malauradament hi ha persones doncs, que tenen ictus, que tenen qüestions cardiovasculars, malalties cardiovasculars, que acaben convertint-se en morts a la feina i que són morts que són evitables i que són morts que tenen a veure amb les males condicions de treball, amb l'allargament de la jornada, amb aquesta pobresa de temps i, per tant, una de les qüestions primordials per les que nosaltres entenem que cal reduir aquesta jornada laboral, doncs la primera us parlava per justícia i per justícia social, la segona, que també va conjunta amb la primera, és per salut, per una cosa tan important com és la salut. Però si parlem de salut amb els termes que parlen les empreses, amb termes econòmics, perquè només volen escoltar parlant de termes econòmics i per això tots aquests arguments que donem per aquesta necessitat de reduir la jornada, doncs posem sobre la taula la qüestió de la productivitat, posem sobre la taula la qüestió de què és el que costa doncs, que una persona agafi una baixa doncs, per ansietat, per depressió, perquè la feina li causa aquesta situació d'angoixa, perquè no pot conciliar la seva vida familiar i laboral i personal, doncs això ja hem fet un càlcul de la mitjana de les baixes que tenen a veure amb la salut mental i estem parlant de 108 dies, que són una, les baixes relacionades amb la salut mental tenen un temps mitjà de 108 dies a l'any. Això és un cost molt important per les empreses. Això s'ha de comptabilitzar amb temps de treball, amb pèrdua de temps de treball i amb pèrdua de beneficis i, per tant, aquesta és altra de les qüestions importants doncs, que reiterem per la necessitat de reduir la jornada. Per tant, parlem de justícia social, parlem de salut i parlem de que aquesta reducció de jornada ha de venir acompanyada de no només una reducció salarial, sinó d'un augment dels salaris, i aquí és quan alguns ens diuen: esteu boixos, de què esteu parlant? Esteu dient que heu de treballar menys però que heu de cobrar més. Doncs sí, hem de treballar menys i hem de cobrar més. Això ha de ser així perquè torno una altra vegada a parlar de com ha repercutit en la productivitat, en l'augment dels beneficis, totes les modificacions tecnològiques doncs, que han estat a disposició de les empreses, que per una banda han destruït llocs de treball i per l'altra han augmentat la productivitat i els beneficis i que això no ha repercutit en la societat. Llavors, amb aquests rendiments és com hem de gestionar aquesta no només manteniment de salari, sinó augment dels salaris que provindrà també de l'augment de la productivitat. I ara passo a explicar el per què, quan els casos no, que ja tenim de molts països en el que s'estan fent programes pilots d'aquesta implantació de la reducció de jornada a 32 hores setmanals, de com ha repercutit en l'augment de productivitat o com a mínim en el manteniment de la productivitat i com moltes de les empreses que han fet aquesta prova pilot doncs, han decidit que es queden amb aquesta prova pilot. Suposo que haureu escoltat el tema de Gran Bretanya, és una de les últimes proves que s'han treballat i en aquest cas doncs, estàvem parlant de 70 empreses, 3.700 treballadors i treballadores i un programa pilot de 6 mesos. Una vegada acabat el programa pilot, és cert que moltes de les companyies participants no han facilitat els seus resultats econòmics, però també us dic per què, doncs perquè de ben segur que han sigut molt, molt positius, però sí que han facilitat les dades de que la productivitat o bé s'han mantingut treballant menys hores o bé ha augmentat i per tant han decidit quedar-se amb aquesta fórmula de les 32 hores de treball, en alguns casos mitjançant una compactació en 4 dies, en altres amb altres distribucions de la jornada,
que ara en parlarem d'això, de com fem aquesta reducció, com distribuïm aquesta reducció de la jornada. Bé, us he explicat doncs, quina ha sigut la trajectòria al llarg d'aquests 104 anys, per què reivindiquem aquesta necessitat, quins són els arguments que posem sobre la taula per dir que això és possible i que pot ser una realitat i que hem de reivindicar-lo i que hem d'aconseguir-lo. I tenim dos vies, no? Per això, una de les vies que nosaltres lluitem i treballem en l'àmbit del diàleg social és la reducció de jornada legal, la de l'Estatut dels Treballadors, aquesta que porta 104 anys instaurada com al màxim de 40 hores setmanals. Hem demanat al govern en reiterades ocasions doncs, que es redueixi la jornada. La nostra petició inicial era la de les 32 hores. S'està parlant d'aquesta reducció en 35 hores doncs, per després continuar amb aquesta fita d'arribar a les 32. Fa dues setmanes va estar aquí a Barcelona, vam tenir la visita de la ministra de Treball a Barcelona, vam aprofitar per situar aquesta reivindicació i és una qüestió que ens trasllada doncs, que si finalment hi ha govern de coalició, doncs, que això és una de les qüestions que porten sobre de la taula doncs, el reduir per estatut dels treballadors, per llei, a 35 hores setmanals. Això crec que serà un avanç importantíssim si finalment es dona en breu, si no, es donarà, ho tinc claríssim, que això passarà, el que no us puc dir és si en un mes, en dos o en 10 anys, no? però que la reducció de jornada de manera legal es donarà, això és seguríssim. I per tant, treballem amb aquesta necessitat de modificar la norma, però també, i portem molts anys treballant en l'àmbit de la negociació col·lectiva, que és la nostra eina essencial doncs, pel repartiment de la riquesa i per millorar la vida de les persones i les condicions de treball. La fita de la reducció de la jornada la portem des de fa molts anys a les taules de negociació, dels convenis sectorials i dels convenis d'empresa. Fa tres anys que vam instaurar aquesta fita de cap a les 32 hores setmanals, que està dintre del nostre decàleg de negociació col·lectiva. Sabeu que nosaltres cada any situem les 10 fites essencials en matèria de negociació col·lectiva i una d'aquestes fites essencials és la de la reducció de jornada. Ja portem 3 anys parlant d'aquesta reducció cap a les 32 hores, les portem a totes i cadascuna de les nostres plataformes, però com ja sabreu, encara avui no hem aconseguit doncs, que cap conveni estigui en 32 cap conveni sectorial. Si per sort d'alguna empresa, molt poquetes, però d'alguna, que s'arribi a aquesta fita de les 32 hores. Però sí que hem reduït la mitjana d'aquestes 1.820 hores, que seria la jornada setmanal de 40 hores, i en l'actualitat el que tenim a la negociació col·lectiva és una mitjana de jornada de 1.732 hores, que serien al voltant de les 37 hores i mitja de jornada. I per tant, sí que hem aconseguit no reduir aquesta jornada legal, però està clar que tenim molt, molt, molt camí per fer en aquest respecte, no només en el número d'hores anuals de la jornada, sinó també en la seva distribució. Sabeu que lo de la distribució irregular de la jornada, lo de la flexibilitat, això del que ens agrada parlar amb les empreses, doncs és una de les reivindicacions doncs, que es trobem sempre a les taules dels convenis col·lectius, que durant tot el temps de crisi, després a més de les reformes laborals doncs, que ens havien debilitat en l'àmbit de la negociació col·lectiva, doncs, malauradament ens trobem als convenis col·lectius, sobretot amb els d'empresa, doncs, moltes mesures de flexibilitat doncs, que només corren
cap a un camí i no cap a l'altre, no? Perquè quan parlem de flexibilitat hem de parlar de la flexibilitat que necessita, que necessiten les empreses, que necessita el sistema productiu, però també hem de parlar de la flexibilitat que necessitem les persones per conciliar la nostra vida laboral, familiar i personal. Doncs durant molts anys no hem parlat d'això, hem parlat només de quines són les necessitats de les empreses i no de quines són les necessitats de les persones. És cert doncs, que amb aquest matxaque i amb aquesta lluita de la negociació col·lectiva sí que hem aconseguit incorporar amb els convenis col·lectius qüestions relacionades amb aquesta flexibilitat i mesures i permisos doncs, per les persones, però insisteixo doncs, que encara hi ha molt camí per fer. I molt camí per fer també, torno una altra vegada a l'àmbit legal, a l'àmbit de la llei, perquè crec que hi ha dues qüestions que repercuteixen molt en aquesta distribució de la jornada, en aquest allargament de la jornada i en la dificultat d'arribar a aquesta fita no? doncs de reducció de jornada. Una que ens va caure de la reforma laboral del 2012, doncs, que és que l'empresa pot disposar d'un 10% de la nostra jornada doncs, per gestionar-la de manera irregular i que aquest 10% no es pot millorar, no es pot, quan dic millorar me refereixo a disminuir mitjançant la negociació col·lectiva, no se'ns permet, se'ns permet augmentar aquesta flexibilitat, però no se'ns permet disminuir aquesta flexibilitat i, per tant, doncs, del nostre temps de treball, de la nostra jornada laboral, de les 1.732 o de les 1.800 que tingui en funció del sector on es treballi, hi ha un 10% d'aquest temps que sí o sí fem el que fem, tinguem el conveni que tinguem, tinguem el comitè d'empresa que tinguem més fort o més reivindicatiu o amb més possibilitat de pressió, sigui com sigui, aquest temps està a disposició i a disponibilitat de l'empresa i, per tant, aquesta és una qüestió que cal també reformar de l'Estatut dels Treballadors i altra, molt important, i s'ha parlat en les anteriors intervencions, és el contractat, ens parcial. Jo crec que ara mateix, després de la reforma laboral, que ha millorat de manera substancial el nostre mercat de treball, una de les qüestions pendents i que té major focus de precarietat és el contracte a temps parcial, que com a més sabeu, doncs recau en la majoria dels casos en les dones. I és el contracte a temps parcial doncs, perquè té això que es van inventar. El contracte a temps parcial ha tingut tres reformes i totes i cadascuna d'elles els últims anys, i totes i cadascuna d'elles per empitjorar-lo i per convertir-lo en una eina de disponibilitat del temps de les persones per part de les empreses. Per tant, això també és una qüestió que no podem millorar a través de la negociació col·lectiva, doncs perquè aquest 30% que marca l'Estatut de les hores complementàries el podem augmentar, però se'ns prohibeix mitjançant l'Estatut millorar aquest 30% de les hores complementàries i malauradament aquesta és una de les tècniques que estan utilitzant actualment les empreses per no complir amb allò que aconseguim els convenis col·lectius d'aquesta reducció de la jornada legal, d'aquesta distribució de la jornada més equitativa, doncs quan arribem al contracte a temps parcial doncs és una de les qüestions que s'utilitzen per eludir aquestes fites o aquestes millores que aconseguim mitjançant la negociació col·lectiva. I una altra de les qüestions contra la que també hem de lluitar, que portem anys lluitant també, és contra l'accés d'hores extraordinàries. Sabeu que l'Estatut marca que no es poden fer més de 80 hores extraordinàries a l'any. Doncs això és una fita legal que s'ha de complir, que és d'obligat compliment, però que actualment no s'està complint. Només una dada, el 2022 es van fer a Catalunya, només a Catalunya, 47 milions d'hores extraordinàries. 47 milions d'hores extraordinàries. I d'aquestes, una part molt important d'aquestes hores extraordinàries, el 60% ni tan sols s'han remunerat.
ni s'han remunerat econòmicament ni s'han retornat en temps. I per tant, estem davant d'una situació en la que multitud de treballadors i treballadores, per una banda, es veuen obligats i obligades a fer hores extraordinàries, doncs perquè tenen salaris que no els hi permeten viure si no fan més hores extraordinàries, però que a més, quan fan aquestes hores extraordinàries, hi ha una part d'aquestes hores que no cobren, que treballem gratis. Per tant, aquesta és una anomalia amb la que hem d'acabar. I aquesta és una qüestió que sí que podem regular als convenis col·lectius, que també crec que s'ha de reformar de l'Estatut dels Treballadors, perquè al final les hores extraordinàries exclusivament haurien de poder fer-se en situacions realment extraordinàries i no de manera ordinària com s'estan fent en l'actualitat, doncs per allargar les jornades. Per tant, hi ha moltes qüestions que hem de solucionar en l'àmbit del diàleg social, doncs reclamant aquestes modificacions legislatives, i en l'àmbit de la negociació col·lectiva, perquè tenim crec que tenim molts àmbits de millora. Primer, doncs, situant aquesta reivindicació de les 32 hores, doncs, situant també una qüestió que crec que és fonamental, també relacionada amb el temps de treball, que és la desconnexió digital. Allò, doncs, que finalment es va haver de garantir, es va haver d'escriure, perquè m'entengueu, es va haver d'escriure per llei per garantir allò que ja estava garantit. I m'explico. Quan una persona té una jornada de treball i quan acaba aquesta jornada de treball, el seu temps és seu i no ha d'estar a disponibilitat de l'empresa, a no ser que en determinades professions o circumstàncies, doncs, estiguis de guàrdia o hi hagi alguna catàstrofe, urgència, emergència, doncs que obligui a fer-ho. Doncs bé, aquesta era un dret que ja teníem els treballadors i treballadores, però com que es vulnerava de manera reiterada i com que, a més, doncs les noves tecnologies, això d'estar connectats les 24 hores del dia a través del mòbil, de l'email, del WhatsApp, doncs havia fet doncs que això no es complís, doncs s'ha hagut de fer una llei que digui que és obligatori que les empreses no es poden posar en contacte amb un treballador o treballadora ni demanar-los que facin res fora del seu horari de treball, i sí que és cert que això, doncs, el fet d'escriure-ho i d'obligar-ho, doncs, ha sigut molt positiu. Hem avançat en matèria de negociació col·lectiva en aquest àmbit. És cert que no hi ha masses convenis encara que tinguin regulada la desconnexió digital, però sí que dic que és una qüestió que ja està sobre la taula, de la que les empreses en són molt conscients que han de tenir, bueno, perquè els obliga la llei, també, però són molt conscients de que han de tenir aquest protocol de desconnexió digital. En l'àmbit del Consell de Relacions Laborals acabem de pactar un acord, unes recomanacions en matèria de negociació col·lectiva en l'àmbit de la desconnexió digital, que us aprofito, ho hem enviat, doncs, però aprofito perquè ho tingueu, per explicar-vos, no?, perquè ho tingueu en compte per traslladar als vostres convenis col·lectius, als de sector en el que participeu o a les vostres empreses, perquè no serveix de res que aconseguim reduir la jornada de treball si després hem d'estar disponibles i a disposició de l'empresa més enllà del temps que estem presencialment a l'empresa. No sé com vaig de temps, Eva? Eva? Vale. Bueno, ho deia perquè... Altra de les qüestions que també tenen a veure amb el temps de treball i amb gestionar millor el temps de treball, doncs és el teletreball. Sabeu que aquesta
És una qüestió que nosaltres hem defensat des del nostre sindicat en pautes, de manera negociada, perquè no es converteixi, com havia passat en el temps de la pandèmia, en treballar més hores, però en lloc d'estar a l'oficina o doncs estar a casa, ni que sobretot no es converteixi en com les dones doncs ajuntem les dues jornades, la de el cuidado dels fills i dels familiars i la jornada laboral. I aquesta és una qüestió que també és molt important regular-la als convenis col·lectius, que té a veure també amb el tema de la desconnexió digital. I, bueno, vaig acabant situant quines són les conclusions i les nostres propostes d'articulació doncs, per arribar cap a aquesta fita que tenim d'aquesta jornada laboral de 32 hores setmanals. El primer de tot, ho he explicat, no? Necessitem revertir tot el terreny perdut en matèria de disminució de temps de treball doncs, que hem viscut al llarg d'aquests anys, no? I aconseguir doncs, que tot aquest desenvolupament econòmic, que tots aquests augments de productivitat i augments de benefici repercuteixen d'una manera justa i equitativa en la nostra societat. La reducció de jornada ha de jugar un paper molt rellevant en la creació d'ocupació a mitjà i a llarg termini. Quan nosaltres situem aquesta reducció de jornada, ho fem doncs, perquè és una necessitat, perquè va, d'aquí ens va la salut, d'aquí ens va la vida i d'aquí ens va que el treball no sigui el centre de les nostres vides, però també perquè tenim una necessitat de repartir el treball, doncs perquè tot això del que hem parlat, no? De la digitalització, de les noves tecnologies doncs, que eliminen llocs de treball, també fan la necessitat de que aquest treballar menys i treballar millor també signifiqui doncs, repartir la feina que hi ha. Però també hi ha una qüestió que és essencial, no? L'ocupació que es creï a través d'aquesta reducció de jornada ha de ser una ocupació que sigui estable, que sigui de qualitat i, per tant, doncs, hem de continuar amb tota una aprovació de mesures doncs, que acabin amb la precarietat que encara tenim al nostre mercat de treball. És cert que hem fet un avançament importantíssim amb la reforma laboral, però també és cert que queden qüestions pendents que cal doncs, que tracten en l'àmbit del diàleg social. Una jornada laboral que sigui més curta permetrà també l'increment generalitzat de la qualitat de vida, així com l'impuls d'una societat que sigui més justa, que sigui més igualitària, que sigui més sostenible. Treballar menys hores doncs, suposa és un sinònim de progrés pels països que són més avançats, afavoreix al seu torn la igualtat de gènere, que crec que aquesta és una de les fites també fonamentals per motius pels quals hem de lluitar per aquesta reducció de la jornada laboral, però també és una qüestió que ens permet adoptar hàbits de vida que siguin més saludables i que siguin més sostenibles. La posada en marxa d'aquesta mesura, des del nostre punt de vista, requerirà d'incentius per part de l'Estat, doncs, sobretot durant els primers anys i sobretot en aquelles empreses en què aquesta reducció de jornada requereixi de contractació. Nosaltres hem sigut sempre, des del sindicat, molt crítics amb molts dels incentius a l'ocupació que es donen miro a la Cristina Pérez, que és la que situa totes les qüestions relacionades amb la contractació a l'UGT de Catalunya, i dic que he sigut molt crítics, no?, amb aquests incentius a l'ocupació que existeixen a l'actualitat, que signifiquen pagar una empresa per contractar algú que igualment hauríem de contractar, no? Doncs la nostra proposta és donant-li una volta això que s'està invertint doncs, per regalar, entre cometes, els diners a les empreses, doncs, invertir-lo, remodelem-lo i fem un sistema d'incentius doncs, que ajudi a la creació d'ocupació real i que ajudi doncs, a poder implantar dintre de les empreses aquesta reducció de jornada. Jo us haig de dir que aquí, a l'àmbit de la Generalitat de Catalunya, com que
aquesta reivindicació de les 32 hores és una reivindicació que portem des de fa anys i és una de les meves obsessions personals, també us ho dic, és una de les obsessions sindicals però també personals perquè crec que és una qüestió de justícia. Doncs bé, aquí a Catalunya, a part del treball que estan fent molt important des de l'àmbit estatal i és allà on poden estar les taules de diàleg social doncs, per canviar aquesta legalitat, doncs aquí en l'àmbit de Catalunya doncs, hem demanat al conseller de Treball doncs, el poder establir un sistema doncs, d'ajuts per part de la Generalitat de Catalunya en el que puguem fer un programa pilot específic doncs, per instaurar aquesta reducció de jornada perquè les empreses no ho faran, no ho estan fent de motus propi, tot i que és beneficiós i és molt beneficiós per les empreses i ja s'ha demostrat en altres programes pilots, però com que malauradament no són capaços d'aconseguir que ho facin de manera voluntària, doncs hem d'incentivar i havíem demanat doncs, el poder instaurar un programa pilot específic per Catalunya en el que situem empreses de diferents sectors, de diferents àmbits econòmics, petites i grans, doncs, per poder demostrar després, perquè a més com que estem segurs que això sortirà bé doncs per poder demostrar després que això és una realitat i que la resta de les empreses puguin assumir-ho també. És cert que des de l'àmbit de la Generalitat es treballa per aquest tema, però també és cert que en aquest cas encara no hem rebut la resposta positiva per poder fer aquest programa pilot, però seguirem reivindicant aquesta qüestió. I insisteixo que crec que és molt important i crec que és molt important poder fer programes de pilots a diferents sectors perquè hi ha una qüestió, hi ha un bulo, per dir-lo d'alguna manera, no? Hi ha un bulo de que això de la reducció de la jornada no es pot fer a tots els sectors i que aquesta proposta, que és una proposta nostra de que aquesta reducció de jornada es transformi en 4 dies de treball i 3 dies de festa, que això no es pot aconseguir en la gran majoria dels sectors. Doncs bé, això és mentida, és absolutament una fal·làcia. Evidentment, nosaltres no estem parlant, dic perquè escolto moltes coses no, doncs, que per intentar desmuntar els nostres arguments doncs, que no són veritat i crec que és, per això és important explicar-ho. Nosaltres no estem parlant de treballar de dilluns a dijous, a tots els sectors, això és impossible, està claríssim, ho sabem. Això no pot ser a l'àmbit de la sanitat, per exemple, no? O en l'àmbit de l'hostaleria, però sí que estem parlant, per una banda, de la racionalització dels horaris a l'hostaleria, amb el comerç, però bueno, això és una altra qüestió de la que ja s'ha parlat i de la que haurem de parlar, però el que sí que estem parlant és de treballar menys hores i de tenir més dies de descans doncs perquè després les hores que treballem doncs estiguem amb millor salut i puguem ser més productius. I això es pot fer a qualsevol sector, també al sector de l'hostaleria. El problema és que alguns pensen que treballar a l'hostaleria és treballar 12 hores diàries de dilluns a diumenge. Doncs no, hi ha una llei, hi ha unes normes que s'han de complir i en l'hostaleria no s'hauria d'estar treballant 12 hores diàries com s'està treballant ara, ni altres sectors en el que està ocorrent això. Per tant, això és factible a tots els sectors d'activitat, a totes les feines. El que cal aplicar una vegada aconseguim aquesta reducció de jornada és mitjançant la negociació col·lectiva com fem aquesta distribució, si és a través dels 4 dies o és fent una reducció diària, això dependrà de cada sector i de cada situació. I per tant, jo crec que és important situar que sí que es pot i que es pot fer a tots els sectors. I acabo esperant, ja estàveu convençuts i convençudes, però bueno, esperant haver pogut respondre a aquesta pregunta de que sí que és possible treballar menys, de que sí que és possible treballar millor i sí que és possible guanyar més i que estic seguríssima, estic molt segura de que ho aconseguirem. No sé quant temps trigarem, però ho aconseguirem i no dubteu que des de la UGT de Catalunya treballarem de valent perquè això sigui així. I poso moltes vegades l'exemple
del salari mínim interprofessional. Sabeu que ha pujat més d'un 46%, que amb les pujades substancials que ha tingut el salari mínim interprofessional, doncs semblava que aquest país es trencaria, que totes les empreses tancarien, que ninguna empresa, ni les petites, ni les micros, ni les grans, podrien assumir aquest augment del salari mínim. Doncs bé, no ha passat, no només no, aquest país no s'ha trencat, ni les empreses han tancat. Estem, insisteixo, en situació de beneficis rècords, des que es comptabilitzen els beneficis, per tant, no ha passat res, sinó tot el contrari, l'economia ha millorat en aquest augment del salari mínim, estem en nivells rècords d'ocupació a Catalunya i a Espanya, i el mateix amb la reforma laboral, en què l'haver de fer contractes indefinits doncs enfonsaria les empreses, no hi ha cap empresa que s'hagi enfonsat per fer un contracte indefinit, estem en nivells rècords de contractes indefinits, el 82% de les persones treballadores a Catalunya tenen per fi un contracte indefinit, i l'economia continua evolucionant de manera positiva. Per tant, amb el tema de la reducció de jornada passarà exactament el mateix. Ho aconseguirem implantar, ens diran que no, ens tornaran a dir que no, però al final demostrarem que això és positiu, primer per la vida de les persones, però també per les empreses. I ara sí que acabo. Gràcies. Jo em quedo, moltes gràcies, Núria, perquè han passat 104 anys amb una jornada de 40, o sigui que sí o sí, ara ja toca un altre tipus de jornada. Em quedo també amb el concepte i amb la idea aquesta de la salut mental, el cost econòmic que té i el cost personal, perquè el cost personal mai es mesura i jo crec que és el més rellevant. No m'enrotllo més perquè vull donar la benvinguda en aquest cas a la Núria Vergés Poch, que és directora general de Cures, Organització del Temps i Equitat en els Treballs de la Generalitat de Catalunya. Ella també ens farà una petita pincellada de lo que és la xarxa catalana pel drets als temps i les iniciatives que tenen al respecte d'aquesta xarxa catalana. Moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies. Em poso aquí o sentada, què preferiu? Com va millor? Tant és? Va, ja estic aquí. Ah, doncs em poso aquí. Sí, sí, és veritat que porto això. Doncs moltíssimes gràcies, disculpeu-me, perquè a mi m'agrada poder participar tota l'estona, però tenia una altra cosa abans i he vingut tan ràpid com he pogut, però bueno, sóc aquí i per tant moltíssimes gràcies també per convidar-me, moltíssimes gràcies Eva, Núria, totes les persones que hem anat coincidint en diferents espais en aquest procés de reorganització del temps, de pensar en tots els treballs, d'avançar cap a l'equitat en els treballs. I una mica m'han demanat que parli de la xarxa catalana pel dret al temps i és el que vinc a presentar, però bueno, dir-ho és que com a previ, no? Perquè la pregunta, no, de si és igual el temps per tothom, per nosaltres és clau, perquè sobretot profundament treballem per erradicar aquestes desigualtats de gènere. I una d'elles també té a veure amb el temps, la disponibilitat que tenim de temps dones i homes, però també la capacitat de decisió que tenim sobre el nostre temps, encara és desigual per aquesta inèrcia també patriarcal que tenim a la societat. Però per això diem que patim una pobresa de temps. Encara estem destinant el doble d'hores als treballs no remunerats de la llar i de les cures, que no se'ls dona el valor que se'ls ha de donar, i per tant també quan estan remunerats estan altament feminitzats i altament precaritzats, i per tant tot això també està connectat. Els tipus de feines que tenim, la disponibilitat de temps que tenim i la capacitat de decisió que tenim sobre ells. I per tant està absolutament lligat amb l'àmbit social, lligat amb l'àmbit laboral, com interrelacionen aquests temps remunerats i aquests temps no remunerats i quins impactes de gènere tenen, i per tant vosaltres sou clau. No? Com a organització sindical i com a organització representativa, perquè també teniu compromís, que l'heu demostrat fent aquesta jornada, però des de fa molts i molts anys, però també perquè teniu capacitat. No? I una de les grans capacitats que teniu,
que ja la veu també plantejar directament en diferents ocasions, però en aquesta Time News Week darrere, no? A través de la negociació col·lectiva, no? I a través de la negociació col·lectiva també es pot treballar de manera específica el temps. Hi ha molt espai per córrer, perquè les anàlisis ens diuen que encara hi ha molt per aportar la negociació col·lectiva en relació a la reorganització del temps. I per tant, són clau per tot això, i fins i tot l'experiència que teniu en la negociació col·lectiva donarà una experiència al que intentem fer a nivell de Catalunya, que és treballar la millora i l'avenç cap al dret al temps de manera més sistèmica, de manera enxarxada, pensant fins i tot més enllà del món laboral, que també hi està relacionat, perquè el tren ens possibilita no arribar a la feina i estalviar o guanyar el temps, no? Tots els altres temes que aprofitin també de la vostra experiència també en la negociació i en parlar, pensar, consensuar i trobar millores que signifiquin avenços de drets en relació al temps. I ara ja sense més demora aniré al que m'heu demanat, no? També el que us expliqués de què va això de la Xarxa Catalana pel Dret al Temps, que és algo novedós amb aquesta idea de pensar amb la Catalunya sencera, de lo que hem aconseguit en una empresa, del que hem aconseguit en un equip, del que hem aconseguit en un municipi, que també pugui arribar més enllà i per tant regeneri i generi drets a tot Catalunya, i també d'una manera més sistèmica, no? A veure si ho faig bé, això de passar. Cap on hem d'enfocar? Per què no m'està passant? Aquest? Cap a on? Cap al davant? A veure, no sé, és aquest, no? A veure. Cap a la sala. No. Mira, vaig a canviar la pila. Potser és això. Si voleu, de mentre vaig dient, eh? Sobretot l'objectiu principal d'aquesta Xarxa Catalana pel Dret al Temps és trobar un lloc d'unió que ens faci trobar, que ens faci intercanviar i que podem aprendre com una mica de mutualitat, no? Generar un lloc mutu comú on podem intercanviar. Tant organitzacions de l'espai públic i de l'espai privat com també persones expertes, també a Catalunya, des de les universitats i des de diferents entitats, o com la vostra, no? Des de l'UGT mateix, estem generant informació al respecte, que val la pena que informi també la política pública, que informi a les empreses, perquè algunes és per desconeixement, que no puguin dir almenys que és per això, no? I per tant és connectar tot el món empresarial, tot el món del tercer sector de les entitats, tot el que són agents socials, no? Tot el món aquest que es compromet, però que també és clau per reorganitzar els temps de Catalunya, institucions, administracions, municipis, no? Que van en la proximitat, és on també es decideix com ens muntarem la vida del dia a dia, de la quotidianitat. I també això, no? Connectar-ho amb la recerca. Perquè volem això, enxarxar-nos, no? Que ens trobem, que fem xarxa, perquè el que ens diuen a vegades, ui, no, en aquest sector no serà possible, doncs resulta que en una empresa de Girona, sí, no? Llavors estava, mira, i aquí tenim aquest exemple, i aquí tenim aquesta bona pràctica, i també serveix per això, no? I serveix sobretot per avançar en el dret al temps, perquè és un dret de drets. Sense dret al temps no podem accedir a molts altres drets, no podem accedir al dret a la participació social i política, si no tenim temps ni el disposem alliberat, com podem anar a participar, a discutir, a debatre, que els nostres interessos i les nostres necessitats també estiguin representades. Si no tenim temps, no ens podem cuidar, no podrem anar al metge, o ens morirem abans, o ens morirem directament, no? Per tant, aquesta idea també de dret a drets, no? Com més ens enxerxem, com més coneixem què està passant en altres llocs i agafem coneixement d'aquestes bones pràctiques, també més fàcil llavors és implementar-les. Potser fent aquest canvi i aquest canvi petit o gran, en un altre sector sí que serà possible. En un altre territori serà possible, en una ciutat més gran o més petita també serà possible, no? I la idea de fer-ho sempre amb aquesta perspectiva de gènere interseccional, perquè torno a la pregunta inicial, el temps és igual per tothom? Ens diuen, ui, sí, 24 hores, no. No resulta igual per tothom, no resulta igual per les dones, no resulta igual per les dones més desafavorides, en aquest sentit, no? Les més vulnerabilitzades, les dones que ja tenen dificultats socioeconòmiques i que tenen que tenir pluriocupació, imagineu-vos, anar d'una feina a l'altra, imagineu treballadores de la llar i de les cures, no? Dues hores aquí, dues hores allà, suma-hi tots els trajectes, quanta estona em queda a mi al final del dia, no? De temps propi. Per tant, també interseccionalitat amb situacions migrades, no? Que tenen que agafar moltes d'aquestes feines que són altament precaritzades. I per tant, és important aquesta mirada de gènere.
difondre-ho, visibilitzar-ho, enxarxar-nos ens fa possible fer-ho visible. Allò que fem aquí avui, com que surt el butlletí, del que s'envia a la xarxa també ja ho veu tothom. I algú agafa la idea de dir, oh, si ells també han fet aquesta jornada, nosaltres també la volem fer. I hi posarem aquests continguts també. I tractarem una pregunta semblant o portarem alguna recerca aterrada des d'aquí, no? Per això també serveix. I al final connectar-nos amb tots aquests avenços de la recerca. A veure, sóc jo, perquè veig que no... Perdó, A veure, potser estic massa lluny. Bueno, igualment em aneu seguint? Vale, doncs mira, continuo. Llavors, dir-vos que aquí ja hi sou d'alguna manera, perquè per acord de govern aquesta xarxa catalana pel dret al temps es va crear a finals de l'any passat. Bueno, fa exactament un any, com el 27 d'octubre, la Time News Week de l'any passat és quan la presentàvem. I en la composició ja estableix un grup impulsor, que són aquells agents que sí o sí tenen més capacitat. I evidentment un d'aquests agents clau doncs és UGT, sindicats i patronals representatives, també el tercer sector social, també la Federació de Cooperatives, el Consell Nacional de Dones per assegurar també aquesta mirada de gènere, la Comissió de Gènere Intercol·legial i també aquells ajuntaments i xarxes que ja existien, no? Com l'Ajuntament de Barcelona que té la xarxa Nus, la xarxa d'Esplugues, la de Girona, també l'àmbit local amb aquesta idea de connectar la Federació Catalana de Municipis, l'Associació Catalana de Municipis, la de Micropobles i ara en l'últim plenari es van incorporar quatre ciutats més de diferents llocs del territori que ja han vist motivades, que ja tenen pactes o en procés de tenir-los municipals del temps i també dos grups de recerca que ja estan fent recerca activa, que fa temps que ho fan, sobretot també amb aquesta perspectiva de gènere, el Centre d'Estudis Demogràfics, el grup Copolis de la UB, per tant les dues grans universitats de Catalunya que també d'alguna manera estaran representades. Amb la idea de trobar-nos com a mínim tres cops l'any, acordar propostes, que en feu, feu-les arribar perquè també ens arribin, compartir les actuacions que ja s'estan fent, els avenços. Si es fa d'aquesta manera, és més ràpid arribar a un consens sobre aquest tema, no? I a poder avançar en determinades qüestions, no? Des de reduccions de jornada fins a mesures de flexibilitat i tantes altres que es poden prendre en relació al dret al temps, no? I totes juntes, promocionar-les. No només perquè ja hi ha un espai web a la xarxa de la xarxa de la Generalitat, sinó en cadascuna de les entitats que hi participen en aquests emails trimestrals que es van enviant. No? I a més, hi ha un plenari que engloba també els principals consells nacionals de Catalunya que d'alguna manera estan relacionats també amb el dret al temps, no? El de la joventut, el de la gent gran, el Consell dels Infants i els Adolescents, de Gremis de Comerç, del Consell de Treball Econòmic i Social i el de les dones al món rural i marítim, que també van venir a la Time News Week i ens van fer aportacions també molt interessants, no? I ens permet diversificar aquestes mirades que poden també portar molta innovació. Jo us volia dir que només amb el primer any, que tampoc encara havíem fet tant procés, sinó que havíem com construït aquest grup impulsor, ja hem arribat a 200 empreses, entitats i administracions i persones expertes. I el que és interessant és que aproximadament la meitat són del sector públic i l'altra meitat del sector privat. I per tant, estem buscant i encaminant-nos en aquesta manera que hi sigui més tothom i que pugui ser un procés sistèmic que fem de manera conjunta. I que a més també hi ha hagut molta motivació per part d'organismes públics, per tant això també és interessant, i també associacions i també organitzacions sindicals, o sigui, hi ha bastanta diversitat, clar, no surten... Ah, mira, sí, ara sí. Una mica més endavant, si podeu, hi ha un lloc que surt el gràfic, però bueno... Direu veient el què. També lo interessant és per comarques. Evidentment, el barcelonès és la que més destaca. També hi ha la gran majoria de seus, d'entitats, d'organismes públics, però bueno, que totes les comarques de Catalunya ja hi són d'alguna manera. Això també és generador d'igualtat. I quan ens preguntem, és igual el temps per tothom? Clar, si tardes una hora i mitja per anar a l'escola perquè vius en un poble del Pirineu o per anar a la feina, les teves possibilitats d'ocupacionalitat, de gaudi de la feina i al final de disposició de temps també incrementen o disminueixen, no? I per això és tan important tenir en compte que Catalunya també és molt diversa i aquest tipus de polítiques
han d'arribar a tothom, igualment també pels sectors d'activitat. Les dades ens mostren que la proposta que teníem de sectors potser no era adequada per tothom i per això són tan grans els altres, no? No sap, no contesta o altres serveis, però bueno, havíem agafat la classificació oficial, no surt aquí, més, que estem ja cap a... Costa, eh? Bueno, és igual, no passa res. Quan hi hagi gràfiques cap adherides ja les podeu anar passant perquè ja estic a les gràfiques. Però bueno, que el que comentava, no, la Núria, vull dir que realment posant-hi negociació, posant-hi inventiva, posant imaginació, voluntat i aquesta idea de connectar-ho també amb altres àmbits pot arribar a tots els sectors. Per un sector serà més ideal, doncs, un tipus de mesura de temps més relacionada amb com reorganitzar els torns, no? De matins, tardes, vespres, o que les màquines treballen de nit i llavors els treballadors de 8 a 2, com han fet algunes de les empreses de la xarxa d'Esplugues, no? O com es fa ús del teletreball assegurant el dret a la desconnexió digital o no. Cada sector i cada àmbit també, i l'important és que pugui fer mesures també situades, que s'adaptin en la mesura major en aquestes també necessitats que tenen les treballadores i treballadors, que al final també és el que fa avançar el nostre país, no? I al final què us ofereix? Perquè potser si esteu aquí, no sé si heu vingut tant perquè us interessa o perquè ja sou expertes, podeu participar a la xarxa com a expertes, però també a nivell sindical, doncs hi ha una mica el que heu dit, no? Que ofereix espais d'intercanvi i moments d'intercanvi i possibilitat àgil d'intercanvi d'experiències, de bones pràctiques, fer-les visibles i reconèixer-les, perquè també surt tot llistat, esteu allà, no? I d'alguna manera fa visible que esteu compromeses i que esteu fent coses al respecte. A més, oferim formació, la que fem la Generalitat de Catalunya, específicament sobre temps i corresponsabilitat, o específicament a jornades que hem fet també sobre dret al temps i negociació col·lectiva, varis, no? Sobre la valorització dels llocs de treball, tot això que anem fent relacionat amb plans d'igualtat, algunes són en general i altres molt específiques respecte a la reorganització del temps. Però també no som les úniques que estem fent formació, per tant, des d'aquí estem fent avui celebrant aquestes jornades, en molts altres àmbits també, posar-ho en comú i que tot això es vagi treballant, no? De manera especialitzada, també de manera assessorada. I també tots aquests recursos que anem generant, tot el que són guies, fins i tot jocs, no? Nosaltres vam convertir el nostre repositori de bones pràctiques, que era un Excel avorrit, que quan algú ens demanava mira't un Excel i dius un altre Excel, doncs en un joc, i en un joc que es diu Tàctic, que a més és col·laboratiu, que t'ensenya que quan també negocies i arribes a consensos, pots guanyar a la moneda, que sempre avança, no? Vull dir, si el capitalisme sempre avança, doncs el podem guanyar, no? Si col·laborem i tot l'equip la guanya d'alguna manera. Què hem estat fent durant el 2023 i què acabarem de fer perquè encara no ha acabat l'any? Doncs desplegar aquesta xarxa, la vam crear l'any passat i ja hem fet totes les reunions del grup Impulsor, vam fer el plenari durant la Time News Week, hem engegat el procés d'adhesions, ja som 200 organismes, entitats i persones, doncs arribar a moltes més per generar aquesta força també col·lectiva. Sola és molt més difícil aconseguir coses, ho sabem les dones, ho sabeu vosaltres, si ens organitzem i ens ajuntem i ho pensem i repensem a nivell de país, és més fàcil arribar-hi. També vam organitzar aquesta setmana, no?, la primera trobada de la xarxa, el primer plenari de la xarxa, que a més a la tarda vam fer la trobada de recerca, amb aquesta idea de que la recerca també informés la política pública, però també les polítiques que podeu desenvolupar des a nivell sindical o a nivell empresarial o a nivell de municipis, no? També s'han anat fent recurrentment formacions, algunes de vosaltres per part de la UGT, però també altres entitats, com la taula del tercer sector, o també PIMEC i Foment del Treball, han compartit formacions que faran o que han fet. I també bueno, treballar en fer-les i fer que arribin a tot arreu de Catalunya, que no es quedin només a Barcelona i, per tant, de manera descentralitzada. Com ahir, per exemple, es va fer l'acte de Time News Week a Tarragona i aviat també es faran a Girona i altres territoris, també per parlar amb els càrrecs electes. Hi va haver eleccions fa poc, doncs per qui
ja no li havíem explicat, doncs tornar-li a explicar de nou aquesta possibilitat de pactar a nivell municipal i tenint en compte tots els agents claus d'aquell municipi, incloent els sindicats. Recursos que ens han anat arribant o que hem anat elaborant i creant nosaltres, doncs compartir-vos, com el joc, el vídeo, qualsevol cosa de les que tenim, ens la podeu demanar i també en podeu fer ús. També recomanacions que hem anat generant, ara una moció, quan ens ho demanen els ajuntaments, doncs dir, mira, ja us ho donem una mica també més fàcil, la infografia de diferents àmbits d'actuació quan volem reorganitzar els temps. Bueno, anirem generant materials que siguin útils i que diguis, bueno, vull començar, doncs ja poder començar més ràpid, no? Diguéssim. I llavors això que us deia, d'anar intercanviant tota aquesta informació trimestralment, anar recollint casos d'inspiració, nous recursos que van sortint i dir-vos que ja no esteu soles, que ja hi ha moltes bones pràctiques que a més passen en molts àmbits, des de l'àmbit educatiu, amb estudis, que a primer vegades passa per saber com estem en relació als usos del temps en cadascuna de les... dels sectors, dels àmbits o internament, no? Dels nostres equips. Des del tercer sector, a l'àmbit educatiu, els ajuntaments estan plantejant bones pràctiques i moltes d'elles tenen a veure amb els temps de treball i com aquests temps de treball també es relacionen amb els temps personals, no? Doncs després d'una malaltia, com em reincorporo, no? I estic tenint un marge de temps o no també per cuidar-me, no? Que és una mica el que planteja també Gavau, això de la FAQ us deia d'educació, no? De com estan afectant aquests temps i aquests horaris de les escoles amb els altres temps, no? Amb els temps de treball, els temps personals. En molts sentits, i l'estem recopilant i és una manera d'anar fent explicacions perquè puguin quedar disponibles. Les properes passes són seguir en aquest sentit, recollir totes aquestes propostes que pugueu aportar-nos vosaltres i totes les altres actrius. Ja vam fer aquest primer plenari on ja m'han sortit unes quantes. A la Tamius Week vam fer una sessió de workshops que servia justament per escoltar i dir, vale, què penseu que seria interessant posar en el pla de treball? I a partir d'aquí sistematitzar-ho i muntar aquest pla de treball del 24, que és obert, que si veieu necessitats, doncs allà estem per portar-ho, que si teniu iniciatives i que penseu que és interessant portar-ho a la Xarxa Catalana pel Dret en Temps, doncs també continuarem amb vosaltres treballant en el grup Impulsor i en la Time News Week de l'any que ve i el plenari també, però que ho sapigueu, no? Que la idea és anar seguint i anar fent-nos grans i anar fent aquest procés també acompanyat en el qual tot el tema que treballeu vosaltres específicament i que ja ha estat presentant fins ara, no, la Núria, que he tingut l'oportunitat de sentir del temps de treball i com es relaciona amb els temps de vida, perquè al final el temps de treball també és temps de vida, és clau i per tant en aquest sentit sou clau. Quedo només per dir-vos moltes gràcies i perquè no veieu que esteu soles, ara passa els noms de tothom que ja està adherit d'alguna manera, val? Perquè si una idea va fora de llista, per si us interessa, doncs és com una mica el xafardeo, però també és la manera de fer l'agraïment. I aquesta idea de que no estem soles, no? Crec que és molt important. Si ho fem així, crec que podrem avançar conjuntament i moltíssimes gràcies i a disposar. Sí que finalitzem. Moltíssimes gràcies, Núria, per la teva intervenció. Ja sé que és una excepció perquè tu normalment sempre assisteixes a tota la jornada sencera, ho sé, o sigui, no pateixis en aquest sentit perquè sabem que treballes d'aquesta manera. Gràcies per introduir-nos, no?, en aquesta recent xarxa. Però bueno, també volia, no, entrar, que penso que no sé per què no me deja el directo. Vale. Jo només volia compartir amb vosaltres només una inquietud. Una inquietud que un dia
fent així una recerca per Google sobre el tema dels temps i com optimitzar els nostres temps i demés, doncs vaig veure una reflexió que es feia que em va cridar l'atenció i em va agradar molt. I avui la volia compartir amb vosaltres. I es deia i parlava que el temps és vida. D'aquesta crisi, d'això estem totes d'acord, no? Necessitem temps perquè hi hagi, es generi i es creï la vida, no? Necessitem temps les persones, el ser humà, no? Per al seu període de gestació, perquè vingui una vida al món, no? Necessitem temps perquè els animals neixin, no? I amb les seves formes que tenen de reproduir-se. Per tant, sempre necessitem temps. Llavors, el temps és vida. A part del temps que necessitem per créixer, que és obvi, no? Hem de tenir temps per la resta de tasques de la nostra vida, perquè a la nostra vida hi ha moltes tasques a fer, no? Fet aquesta reflexió, que no podem dir, doncs, no tinc temps, perquè si diem no tinc temps, és dir no tinc vida. I vida crec que en tenim, no? Una altra cosa és què fem amb la nostra vida? Què fem amb el nostre temps, no? Ara, com tu emplenis la teva vida, ja és una cosa teva. Tots els dies són iguals. Tot el dia són de 24 hores i són de 24 hores per a tothom. A què dedico aquesta vida, a què dedico aquest temps, ja és cosa meva. Clar, és cosa meva per una part, però és cosa meva per una altra part que ja em ve imposada. I ara parlem, no?, de quina societat ens diu en quina societat estem. És una societat androcentrista, masclista, que no té cap visió de gènere, per tant, hi ha una part de rols que ja ens venen establerts. I aquí les dones, com hem pogut observar en aquesta jornada, doncs tenim molt de temps, no?, que ja invertim en aquesta part, en aquests rols. Un dels canvis que nosaltres hem de fer és precisament aquest, integrar amb una visió amb perspectiva de gènere e interseccional per canviar aquesta mirada, per canviar i transformar aquesta societat. Si a la nostra vida, és a dir, al nostre temps, volem fer moltíssimes, moltíssimes coses i no arribo a tot perquè no puc, perquè no hi arribo, llavors tinc un risc, no? Que és el que em deia abans la Núria, l'estrès, ja ha vingut a l'estrès. Això ens fa mal, això és un problema, això és salut. Llavors, a què dediquem el nostre temps si al final el que tenim és un problema d'estrès, de salut? Per tant, hem de pensar molt en què fem, perquè si no tindrem aquest sentiment, no?, de tristesa, d'angoixa, perquè no arribem. Són reflexions que faig i que les deixo per les vostres ments. Més que res. Hem de parlar de tots els usos del temps que tenim a la nostra vida, perquè tenim un temps personal, més o menys, però això ho hem de canviar, evidentment. Tenim un temps de cura, un temps de treball, un temps... Nosaltres, com a sindicat, està claríssim, no? Tenim aquesta vessant de l'àmbit laboral, però també som un sindicat de classe internacionalista. Per tant, també ens ocupem de tot allò que té una conseqüència a la nostra societat, la nostra doble vessant. I per això aquí, avui, hem parlat de l'àmbit laboral, però també hem parlat de l'àmbit personal i aquesta perspectiva de gènere interseccional. Jo vull deixar-ho aquí i només dir-vos que, per tant, hem fet molt amb el tema del temps, perquè és un valor inexcusable el que té el temps, però hem d'anar caminant a fer moltes coses més perquè el temps sigui un temps saludable per totes les persones. Gràcies.